Bon dia, Elisenda. Està congelada. Bueno, abans ens ha passat un moment, ja es mourà, suposo. Bon dia, Elisenda. Bon dia. Bon dia. Hola, perfecte. Bé, doncs vinga, doncs, si us sembla ja anem a començar aquesta segona setmana d'intercanvi d'experiències i és per mi realment un plaer i un privilegi. Jo sóc Josep Maria Campistol, sóc metge d'aquesta casa, aviat farà 40 anys en aquests moments director general i és un plaer per mi doncs, donar-vos la benvinguda junt amb la doctora Olga Rubió, que ha agafat el testimoni del doctor Oscar Revill com a màxima responsable de la casa de participació del pacient i la doctora Elisenda Serra, que és la directora de l'àrea de la ciutadania, innovació i usuari del Servei Català de Salut. Benvinguda, Elisenda, i moltes gràcies. I moltes gràcies, doctora Rubió. Jo, molt breu, simplement per agrair realment la feina que ha estat fent durant tots aquests anys i que segueix fent el doctor Oscar Revill, que ens ha ensenyat el camí d'aquest intercanvi, d'aquesta participació del pacient, i a la doctora Rubió per haver agafat una mica la batuta i els coneixements i l'empenta del doctor Oscar Revill. Aquest és un projecte important per al nostre centre i crec per tots plegats i des de fa ja pràcticament 10 anys en el marc del primer nucli, del primer pla estratègic d'aquest nou univers clínic vam identificar la importància, la necessitat i alhora l'oportunitat de la participació dels pacients en la vida de l'hospital. És evident que si volem tenir un hospital centrat en el pacient, si volem tenir un hospital humanitzat, hem d'escoltar la veu del pacient, tal com ens diu el doctor Oscar Revill, no hem de suposar res, no hem de donar res per conegut, sinó que se'ls ha de preguntar. I en aquest sentit s'han fet moltes accions, especialment al grup del Joan i a tot el seu equip, i en aquests moments amb la doctora Rubió, perquè el pacient realment estigui en el centre i perquè la veu del pacient, l'experiència del pacient, hi pugui participar. I en aquest sentit, avui doncs, inaugurem aquesta segona setmana d'experiència del pacient, en la qual durant tota la setmana es faran tot un seguit d'activitats, crec que són 24 activitats, per compartir amb tots vosaltres i amb tota la gent que realment vulgui de l'ambient sanitari per veure una mica com ho estem fent, com ho esteu fent i al final aprendre un dels altres. Repeteixo que crec que és imprescindible avui escoltar la veu del pacient, entendre què vol el pacient, entendre quines són les prioritats i alhora les necessitats del pacient. S'ha fet camí en aquest sentit, queda molt camí per fer, però des de l'hospital, evidentment, apostem per aquesta experiència del pacient. Volem que el pacient tingui veu i vot en la seva malaltia i alhora en la vida de l'hospital i desenvolupem doncs, tot un seguit d'activitats que veurem durant aquesta setmana com s'han fet, com s'estan fent, pros i cons, algunes exitoses, altres no tan exitoses, però clarament des de l'hospital i des de totes les direccions de l'hospital visualitzem l'oportunitat i la importància i la necessitat d'escoltar aquesta veu del pacient. Per la meva part, remés, agrair de nou la feina del doctor Oscar Revill i de tot el seu equip, de la doctora Rubió en aquests moments, que ha agafat el testimoni amb molta força i amb molta energia. Donau-vos a tots la benvinguda i estic segur que serà una setmana interessant, una setmana realment d'intercanvi d'experiències i que al final tots plegats aprendrem uns als altres i millorarem aquest tracte i aquesta veu del pacient que tots volem a la casa. Per tant, per la part, moltíssimes gràcies i dono la paraula a l'autora Elisenda Serra, com hem dit abans, directora de l'àrea de la ciutadania, innovació i usuari del CatSalut. Gràcies i endavant, doctora Serra. Gràcies, doctor Oscar Revill, i sobretot gràcies a... Ai, doctor Campistol, i sobretot gràcies al doctor Oscar Revill i a la doctora Rubió que m'han convidat. Em sembla que fa un any que vaig participar també en aquesta setmana d'experiències i vaig participar-hi precisament per explicar el paper que estem fent en el CatSalut en aquest moment respecte a l'experiència de pacient. I és un paper que és el que ha de fer el CatSalut, que és de paraigua. És a dir, nosaltres estem en un projecte de trobar aquest marc comú d'experiència de pacient al sistema i, per tant, veure doncs, tots els models que hi ha i també compartir les bones experiències de manera que siguin escalables en el sistema. És a dir, si hi ha un hospital clínic que és pioner, hi ha un hospital de Sant Joan de Déu que també és pioner i, en canvi, hi ha un altre centre més petit o també igual de gran, però que no ha aprofundit i no ha estat treballant tant com aquests dos centres que tenen una línia diferent cadascú d'abordar l'experiència de pacient, el CatSalut el que ha de fer és aflorar-ho tot, posar-ho a disposició de tot el sistema, buscar uns indicadors comuns
que siguin compartits, que siguin a nivell macro per al sistema des del CatSalut, meso des de les regions sanitàries i dels grans consorcis i micro a nivell de centres i fer que puguin ser assequibles a tothom, fer que les bones pràctiques o les experiències, com aquesta setmana, que hi haurà diverses experiències, doncs es puguin compartir i es pugui haver-hi formació. Jo crec que tot això, sense aquesta empenta del doctor Escarravill, no hi seria i, per tant, no he de dir res més que hi serem. Jo havia de ser en una taula, però com que no he pogut venir perquè un accident laboral em té aquí a casa amb la cama immobilitzada, doncs participarà la Xusla Bordena en nom del CatSalut. Però hi serem, estarem escoltant, aprendrem, prendrem nota i continuarem amb aquest procés de posar el marc d'experiència de pacient al sistema, que crec que és el que cal des de la mirada del CatSalut. Gràcies. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, doctora Serra. Gràcies realment per ser-hi i, sobretot, recupera't el més aviat possible. No facis res mal fet i esperem veure't ben aviat ja presencialment. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Té la paraula la doctora Olga Rubió, també per dirigir-nos unes paraules. Olga, com vulguis. Sí. Hola, bon dia, benvinguts i donar-vos les gràcies a tots per estar aquí. Bé, enguany és la segona edició que fem d'aquesta setmana d'experiència de pacient. La veritat és que ens fa moltíssima il·lusió, l'hem preparat amb molt d'entusiasme a tot l'equip d'experiència de pacient. Sabeu que és una setmana on volem compartir experiències entre pacients, professionals, gestors, i volem obrir aquest pont, no?, de comunicació entre totes els diferents actors del sistema, no?, amb l'objectiu de millorar i de posar la veu del pacient al centre del nostre quefer diari, no? Si tots els implicats amb aquest sistema unim aquest esforç i tenim el mateix propòsit i la mateixa direcció, segur que crearem un sistema amb més valor per les persones, entès com aquest valor per les persones, i probablement serà molt més eficient i molt més sostenible. D'això en parlarem després amb la taula que presentarem, on parlarem qui és el responsable final d'aquesta experiència de pacient. Donar les gràcies a tots els que ens acompanyeu, a tot l'equip per tota la feinada que s'ha fet a darrere d'aquesta jornada, a Atenea Solutions també per la seva col·laboració, a les entitats col·laboradores, als ponents que tindrem al llarg d'aquesta setmana i sobretot a l'Hospital Clínic per la seva inspiració, per la seva forma tan innovadora, no?, d'atendre les persones posant sempre la mirada del pacient al centre. Desitjo que gaudiu molt d'aquesta setmana, que compartiu molt, molt coneixement amb tots nosaltres i dir-vos això, que l'hem preparat amb molt de carinyo, molt entusiasme i que desitgem que la disfruteu molt. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, doctora Rubió, gràcies per agafar el testimoni del nostre mestre, del doctor Escarravill, amb tota aquesta força, amb tota aquesta energia. Ben segur que serà una setmana realment profitosa per tots plegats i, si us sembla, donem per inaugurada aquesta segona setmana d'experiència i d'intercanvi de pacients i donem la paraula al doctor Escarravill, que ens explicarà una mica en què consisteix aquesta setmana i quines són les diferents activitats. Perdó, m'he equivocat. Joan Fernando, perdó. Hi havia estat aquí, Joan, com que sempre parlem del Joan Escarravill, sí. Perdó. No, per mi és un... No, Joan Fernando, endavant. Per mi està perfecte. L'absurd meu. Ràpidament, la idea és presentar una mica el que farem aquesta setmana per acabar de fer l'obertura i després passarem al debat, que és la part interessant. Com ha explicat molt bé l'Olga, avui es tracta de fer la jornada inaugural, d'intentar fer aquest debat, d'obrir aquest debat sobre qui ha de liderar l'experiència pacient als diferents centres. És un tema que està creixent, que està a tot arreu, i a tot arreu estan apareixent unitats, gent que agafa la bandera i que comença a fer coses sobre el tema. Per tant, és una cosa que en període de 5 anys ha crescut moltíssim i segurament en 5 anys més encara creixerà més. Per tant, després, gràcies a la responsabilitat social corporativa, farem una visita guiada per totes les exposicions que hi ha a l'hospital. Un programa es diu Cultura i Salut. I a la tarda debatrem sobre com fer de forma conjunta, i conjunta s'entén pacients i professionals, però també entre
diferents professionals entre diferents centres, com es poden fer xarxes, com es pot treballar juntament per poder deixar de treballar en bolets i començar a treballar cap a una direcció o en un llenguatge almenys que tots entenguem i puguem compartir. No? I aquí presentarem la comunitat de pràctica XPA, la comunitat internacional Shared Patient Experience i també la Societat Catalana de Gestió Sanitària presentarà la feina que fan en aquest sentit. Demà farem una presentació de l'Oficina d'Innovació de Pacients i Cuidadors, una oficina que vam presentar el mes de febrer i és un lloc o un espai que hem generat a l'hospital perquè pacients i cuidadors puguin vehiculitzar les seves idees en quant a nivell d'innovació. Sempre diem que els pacients han de ser el motor, la iniciativa de totes les innovacions que tenen en el servei de salut. A l'Hospital Clínic hem pensat que hem de crear un lloc perquè puguin recollir aquestes idees, ja siguin idees o prototips, el que sigui. Això es farà demà al Centre Cultural Teresa Pàmies, aquí al carrer Urgell, i és una sessió que està oberta a la ciutadania en general. Després, a la tarda, a través d'una petició de pacients que estaven treballant en un projecte del clínic, pacients amb endometriosi, va sorgir un projecte d'estudi de com l'alimentació i la cuina tenia una influència sobre aquesta malaltia. A través d'aquesta iniciativa vam començar a desenvolupar un projecte d'estudi per veure com l'endometriosi es relacionava amb la cuina i l'alimentació i en presentarem els primers resultats demà a la tarda. Però no només això, sinó que més gràcies a la Fundació Lícia podem fer un petit taller de cuina allà a l'espai d'intercanvi d'experiències, que és el Living Lab que tenim a baix, que hi tenim una cuina, i podrem posar una mica en pràctica aquests resultats que presentarem. Dimecres al matí està més centrat a nivell de la recerca, que es pot fer en quant a experiència pacient. L'experiència pacient i la participació ciutadana són elements que cada vegada són més importants en totes les convocatòries d'àmbit nacional i d'àmbit internacional. Nosaltres tenim la sort d'estar participant en projectes de recerca de la casa, tant a nivell nacional com internacional, i presentarem una mica aquests projectes, l'enfocament que tenen a nivell d'experiència pacient, i des de les oficines d'innovació de Disglobal i d'IBAPS també ens explicaran com és aquesta tendència i què necessiten les convocatòries per tenir èxit en aquest sentit. Després farem un debat que girarà al voltant de la definició de valor, no? De la definició de valor d'un servei sanitari, qui el defineix, com es defineix i quines eines tenim per definir-ho. No? I aquí hi ha les eines que són els PROMs, els PREMs i els PRIMs, però també parlarem de SROI, que és el retorn a la inversió social, i una mica debatrem sobre si amb aquestes eines cobrim més o menys l'espectre de valor que es pot oferir en un servei sanitari. A la tarda tenim una sessió dedicada als cuidadors. Farem una sessió on farem activitats i presentarem eines desenvolupades per part de l'hospital com per l'Escola de Cuidadors de la Caixa. I també hi ha una jornada de retorn als pacients d'oncologia hepàtica que han participat en estudis clínics, han participat en processos del servei. El servei farà aquest acte de retorn. Pel matí de dijous tenim preparat una sessió amb les associacions de pacients que tenen interès a vincular-se amb el clínic o treballar amb el clínic. Serà una sessió pràctica, serà un taller pràctic. Després parlarem d'intel·ligència artificial, però ficant molt el focus en com aquesta intel·ligència artificial ha de tenir o pot tenir un impacte sobre l'experiència de pacients. És a dir, sabem que acaba a més totes les converses molt de potencial a nivell diagnòstic terapèutic i això és molt important. Però a nosaltres també ens interessa saber si aquestes eines, aquesta tecnologia, serà capaç de facilitar les dimensions que nosaltres estudiem en quant a experiència pacient, no? Impacte, accessibilitat, decisions compartides, etc. Després, a la tarda, repetirem un altre cop la visita guiada i presentarem el projecte Coral, que és un projecte que estem treballant per mapejar, per definir les necessitats no cobertes de pacients joves amb malalties oncohematològiques. I per últim, l'últim dia, farem un taller per aquí a la casa on presentarem les eines digitals que ja estan disponibles a l'hospital per facilitar la comunicació, molt centrada en l'aplicació que s'està desenvolupant aquí a l'hospital, al meu clínic, per aprendre, perquè els professionals puguin aprendre com utilitzar-la i personalitzar la visita. Després farem un taller dedicat a discutir sobre com s'han d'afrontar els temes de la perspectiva de gènere i la interseccionalitat quan volem plantejar un estudi de recerca. Sabem que hi ha un biaix
de gènere. Sabem que hi ha un biaix en altres segments de la societat i la idea és debatre sobre, volem plantejar un projecte que tingui, potser no que estudiï això directament, però que estudiem una altra cosa i tingui en compte aquest biaix, doncs en aquest taller debatrem una mica sobre com fer-ho. Ens ajudaran des d'Aquas, que parlaran de les maneres de fer-ho, i també presentarem el decàleg que el grup de treball d'aquí de l'hospital ha generat en aquest sentit. I al final, l'última sessió, presentarem una mica els resultats que s'han fet en aquest hospital, en el Servei de Psiquiatria Infantojuvenil, amb la teràpia amb animals, que em sembla que és una manera que té de treballar, que té potencial també en altres punts de la casa. Llavors, sense més, jo ja presentat, queda descrit i jo crec que ja podem passar al debat, que és la part interessant. Gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Joan Fernando, gràcies realment per tota la feina, gràcies a Olga i tal com deia el Joan, jo crec que podem donar ja la benvinguda a la primera taula, que la moderarà la doctora Rubió, però jo crec que, i ho sento el que diré, crec que la Olga Rubió amb tot el seu equip es mereix un aplaudiment per la feina feta i per organitzar aquesta sessió. Moltíssimes gràcies. Gràcies. I endavant, doncs, amb la primera taula. Perfecte. No, no, no. Vale, gràcies, gràcies. Bé, bon dia. Primer de tot, convidar-vos a totes aquestes activitats aquesta setmana, que ja heu vist que són variades i són força interessants. I ara em toca donar la benvinguda a aquests excel·lents ponents que tenim avui, que parlarem de lideratges compartits en el desenvolupament de l'experiència pacient. I intentarem respondre a aquesta pregunta, que no és gens fàcil. Qui és el responsable de l'experiència de pacients? Amb això comptem amb el doctor Campistol, que ja coneixeu, és el director de l'Hospital Clínic, amb la doctora Beatriu Vallès, directora de l'Hospital de Granollers, amb el doctor Jaume Duran, director gerent del Consorci Sanitari... Fundació Sanitari de Mollet. Mollet, sí. Mollet, segur que sí. I amb la doctora Sara Manjón, gerent del Consorci Hospitalari de Vic. A tots vosaltres, benvinguts a aquesta taula. I bé, jo dic, com introduiré aquesta taula? És difícil, no? I estudiant una mica he trobat un article del doctor Campistol i del doctor Escarravill, el 2022, que diu, qui és el responsable de l'experiència del pacient? Ja comença dient, és més important ser contemporani que ser modern. La modernitat, per definició, és efímera. Ser contemporani implica un esforç d'adaptació constant per donar resposta a les necessitats de cada moment. Les organitzacions sanitàries innovadores són les que saben ser contemporànies. Vull dir, estem parlant d'una moda o estem parlant d'algú que es quedarà aquí per sempre? I aquesta ja és una pregunta que llanço aquí a la taula, no? Llavors, segueixen parlant del valor, no? Què entenem per valor? El valor que entenen els professionals, que entenen els pacients, que entén el sistema sanitari. Bé, hi ha molts reptes. I jo us volia demanar, ja per començar una miqueta, doncs, quina és la vostra experiència amb la incorporació del model d'experiència de pacient? Fem una ronda, una miqueta, perquè ens expliqueu des de les vostres organitzacions quina és l'experiència que teniu. Doctor Duran? Molt bé, doncs abans que res, bon dia. Agrair la invitació a participar en aquesta setmana, o sigui, en la jornada inaugural encara més, per parlar i per compartir amb tots vostès què és el que, com deia abans el doctor Campistol, aquest element tan transcendent que, a part de modern, ja és contemporani, que és el sentit de la veu del pacient en la transformació, en el redisseny, en la remirada dels processos que fem a les nostres organitzacions precisament per servir, per donar atenció als ciutadans. En el nostre cas, el de la Fundació Sanitària de Mollet és una institució que presta servei a 168.000 ciutadans, 11 municipis, entre el Vallès Oriental i Occidental, per tant, una prestació de serveis d'hospital d'aguts, d'hospital d'atenció intermèdia, de salut mental,
residències per persones grans, persones amb discapacitats, rehabilitació... És una cartera de servei ampli i el focus de la institució és sobretot la comunitat. Si diríem, és un hospital orientat a la seva comunitat i, per tant, als seus equips d'atenció primària i als seus ciutadans. Tant és així que des del primer dia vam sotmetre l'òrgan de govern, la governança, a una modificació estatutària per tal d'incloure un consell de ciutadans, un consell de participació ciutadana, en el si de la pròpia institució, des del punt de vista del respecte, precisament per aquest element que és tan nuclear. Per tant, nosaltres no ens en podem desdir, no és una moda. Des del primer moment, en aquella revisió estatutària de l'any 2010, es va incloure, com deia aquest Consell de Participació Ciutadana, que ha generat un impuls molt important. A part d'aquesta participació ciutadana en aquest Consell, que participa del pla estratègic, que participa de l'aprovació pressupostària, que participa del guió dels eixos de l'institució al llarg del temps, la institució s'ha dotat de dues eines més operatives. Una és un Consell d'Alcaldies, és a dir, tots els alcaldes que participen del territori en formen part i, per tant, és una bona manera d'escoltar de primera mà la veu dels ciutadans i dels seus municipis, en aquest cas, dels seus representants democràticament escollits. I, d'un altre costat, un Consell de Pacients i, per tant, de persones realment ateses. No? Pensem que aquests tres òrgans, que són, són molt dinàmics, que generen per nosaltres una activitat molt important a la institució, estan sota el paraigües de la Direcció d'Atenció a la Ciutadania, que és la senyora Bea Galbas, que ens acompanya avui, i que és qui regula la dinàmica, la participació, fins i tot, diríem, els seus reglaments de funcionament, la seva participació, maduresa, no?, organitzativa en el si de la institució perquè sigui transparent. No? Per tant, això ho hem vist treballat d'aquesta manera per recollir mirades diverses. No és el mateix la mirada dels ciutadans que la dels pacients, ni tampoc la dels polítics. Per tant, són tres percepcions diferents que si acabéssim de posar, i això em sembla que és el que mereix també una aportació i que segur que vostès debatran, una cosa són els pacients en genèric i l'altra és el pacient amb noms i cognoms. Al final, quan parles d'un model com el que tenim nosaltres, que és el d'atenció centrada en la persona, és un tret individualitzat, és la persona. La persona és a cada un d'aquells que nosaltres atenem. Per tant, aquesta sensibilitat, aquest capteniment amb la individualitat de l'ésser que tractem, des d'un punt de vista antropològic fins i tot, és molt important, perquè en el nostre cas, per exemple, tenim parts de 23 comunitats, de 23 països. Per descomptat, tenen un bagatge cultural, tenen una escala de valors probablement diferent. No cal dir la seva espiritualitat, la seva creença, el seu nivell sociocultural, etc., que s'ha de respectar. Per tant, aquests són tres primers elements, això és una cosa, i l'altra, i amb això acabaré per donar als companys, la paraula als companys, és que a l'abast de l'atenció als pacients, crec que comença per la governança de la institució. És a dir, és l'òrgan de govern de la institució qui ha de ser el primer en posar l'esforç. En el nostre cas, això és així, de tal manera que un dels eixos del nostre pla estratègic, que l'aprova i decideix i impulsa l'òrgan de govern, marca precisament aquesta línia d'impacte. El segon és l'equip directiu, no cal dir-ho, per tant, evidenciar una direcció monogràfica específica en aquest sentit dona força, explica coses, es tradueix en objectius, en polítiques concretes i finalment la cultura del professional. Per tant, i això es tradueix en els valors, no? Els valors de la institució, quan una institució diu que és propera, honesta, professional i innovadora, en el nostre cas, això s'ha de traduir en que tot això tingui sentit en tant que prestar serveis als ciutadans. Per tant, dos elements, aquest de com ens constituïm des del punt de vista organitzatiu i l'altre, qui seria l'abast de la repercussió en la governança, en la direcció i en la pràctica clínica. Perfecte, doctor
Bé, moltes gràcies, Olga. En primer lloc, un aclariment. Us podeu imaginar que les paraules que ha recitat l'Olga no són meves, són del doctor Escarravill. És veritat que vaig tenir el privilegi de cosignar aquest article, però us podeu imaginar també que el que ho ha escrit i el que ho ha conceptualitzat intel·lectualment és el doctor Escarravill. Dit això, el doctor Escarravill va venir a aquesta casa fa, deu fer 12 anys aproximadament, el temps passa molt ràpid, però deu fer aproximadament 12 anys, i el doctor Escarravill no va venir a fer aquesta feina. El doctor Escarravill va venir a aquesta casa a dedicar-se a la cronicitat. En aquell moment ell ja tenia un càrrec en el Departament de Salut i en el Servei Català de Salut dedicat a cronicitat. La cronicitat és un tema molt important i molt present, cronicitat, fragilitat, etc. I en aquell moment, quan es va incorporar a la casa, que si no recordo malament devia ser el 2012-2013, no, doctor Escarravill, va venir realment per portar la cronicitat. I va ser segurament arrel del nostre pla estratègic, que ja ho heu comentat una mica abans, d'aquest nucli, d'aquest nou univers clínic, en el qual vam donar una volta. Ell ens va ajudar, evidentment, en aquest canvi de concepte, i a partir d'aquí on se li va encomanar el tema de l'experiència del pacient i el tema de la participació del pacient. I des de llavors crec que la feina que ha fet el doctor Escarravill amb tot el seu equip i actualment a l'Olga ha sigut realment extraordinària. És cert que en el marc del nucli, tant 16-20 com del nucli actual 25, està molt present el tema de la participació del pacient, està molt present el tema de la humanització de l'hospital i el tema de que la feina i l'hospital ha d'estar centrat en el pacient, i a partir d'aquí s'han anat fent moltíssimes coses. L'any passat ho vam veure amb la setmana d'experiència, aquest any ho veiem amb aquest recull que estem veient aquí de tot un seguit d'activitats, i ben aviat ho veureu amb un llibre que he tingut el privilegi d'escriure, el pròleg, junt amb la doctora, amb la senyora Cristina Montaner, que explica l'experiència de l'hospital en aquests 10 anys. A partir d'aquí s'han fet moltes coses, segurament també s'hi ha pogut fer més, perquè crec que ja hem exprimit prou la capacitat intel·lectual i física del doctor Escarravill, però s'han fet bastantes coses. Jo crec que l'element segurament més important és que des de la direcció de l'hospital, en el marc del nostre pla estratègic, en el marc de l'equip directiu, es visualitzi el tema d'experiència del pacient com un projecte absolutament estratègic de la casa, absolutament capdalt, i dos, i ho deia abans el doctor Durant, que l'experiència del pacient entri en la nostra cultura. Aquest és un hospital, i el coneixeu una mica, terciari, tecnològic, intentem d'excel·lència, i segurament l'experiència del pacient era algo que d'entrada, estic parlant de fa anys, sonava una mica rar. Jo crec que això s'ha anat vencent, crec que això s'ha anat superant, que en aquests moments tota la casa té molt present realment que l'experiència del pacient resulta absolutament capdalt i absolutament crítica, i a partir d'aquí el que hem de fer és, des de la direcció, des de tots els comitès, amb l'ajuda dels professionals que ho porten, en concret de l'OLGA, el seu equip, també de l'Unitat d'Atenció a la Ciutadania, donar-hi tota la força i sobretot algú molt important, que és ser coherents. I si creiem que realment el pacient és en el centre, si creiem que realment l'experiència del pacient és clau per nosaltres, en qualsevol decisió, amb qualsevol estructura, amb qualsevol institut, amb qualsevol àrea, aquesta experiència del pacient ha d'estar present. I aquí no estic parlant només de la part assistencial, estic parlant de les obres en tots els hospitals. Aquest no és una excepció, al contrari, fem moltes obres i estem remodelant constantment espais, que en aquesta remodelació, en aquestes infraestructures, tinguem present la veu del pacient, que quan desenvolupem un nou projecte d'atenció mèdica telemàtica, escoltem la veu del pacient, perquè segurament és important i ens pot ajudar. Per tant, feina, crec, important des de l'estructura d'aquesta experiència del pacient. En el marc del pla estratègic ha estat perfectament present amb força. Crec que estem iniciant un camí que encara ens queda molt per fer, però des de la direcció de l'hospital i des de tot l'hospital, tota la força, tota l'atenció i tot l'interès. I sobretot amb un element que em repeteixo, que l'he dit abans, això de formar part de la nostra cultura. És evident que tenim cultura científica, cultura innovadora, cultura mèdica, cultura assistencial, però la cultura de comptar i escoltar la veu del pacient resulta bàsica i l'hem d'introduir, l'hem de compartir amb tota la casa. Moltes gràcies. Hola, el meu agraïment a deixar-me participar en aquesta taula, i el meu agraïment més sincer al doctor Escarravill, perquè tot el que jo sé, ho sé gràcies a ell. Jo vaig entrar aquí el novembre del 19, en ple Covid estàvem discutint amb el doctor Escarravill com impregnar l'IGNU, perquè en aquell moment jo estava aquí, de la cultura de l'experiència del pacient. Ens va fer classes magistrals, ens va ensenyar com havíem d'introduir el tema, com hi havíem d'entrar, com havíem d'implantar aquesta cultura a l'institut, i sobretot ens va formar
i ens va ajudar a definir clarament quin era el concepte perquè el poguéssim compartir tots els professionals. Per tant, comparteixo amb els companys que l'experiència de pacient ha de formar part de la cultura, però que és molt important que aquesta cultura vagi calant, que sigui una cultura ben definida, amb una estratègia darrere ben formada, amb un plantejament del que es busca. El doctor Escarravill sempre ens ha dit que era la tercera pota de la qualitat, i ho comparteixo, és aquella pota que et permet anar i arribar fins a l'excel·lència, però l'estratègia per arribar-hi s'ha de definir. I ha de ser una estratègia pensada en gran, però començant en petit. Començant en petit i avançant, i posant bases sòlides, i sapiguent molt bé quines són les necessitats no cobertes, en quin perfil de pacient t'estàs orientant, què és el que estàs buscant, com ho avalues i finalment què aconsegueixes. I sobretot tenir en compte que has de pensar en els pacients, en totes les dimensions del pacient, però també en els professionals, perquè no hi ha experiència dels pacients si no hi ha una bona experiència dels professionals. Per tant, les dues van en paral·lel i crec que és molt important avançar en paral·lel. I per part meva, així per començar, potser res més. Moltes gràcies. Agrair també aquesta oportunitat de poder participar en aquesta taula al costat d'aquests companys, i gràcies, evidentment, al doctor Escarravill per aquesta oportunitat. I a tu mateixa, Olga, per facilitar-ho. Jo diria que has dit moltes coses, però i amb totes estic totalment d'acord. És a dir, hi ha un tema de cultura, hi ha un tema d'estratègia, hi ha un tema de visibilitat d'una organització on la gestió del pacient, l'experiència del pacient, s'identifiqui, vull dir, que hi hagi una direcció que realment estigui en el comitè de direcció i que marqui l'estratègia. Però això és com l'inici, és com l'inici de dir, doncs hi ha intencionalitat, no? És com que comencem una cosa, doncs comencem així, hi ha una bona intencionalitat i una bona idea i una bona predisposició a fer coses. Però al final, si nosaltres ens en anem, ho deien alguns dels ponents, estem bastant a les beceroles al sistema sanitari amb el que parlem de gestió de pacients, familiars, ciutadans, o, permeteu-me, el que altres entitats que no són sanitàries o no són públiques parlen de client, no? I el concepte del client és un concepte interessant, traient algunes connotacions, però és un concepte interessant. I per què? Perquè no solament és l'estratègia, que això és el primer punt, l'estratègia evidentment ha de contenir la necessitat i la voluntat de tenir una bona orientació, una bona estratègia, una bona participació dels pacients, familiars i a vegades a l'entorn més proper en el dia a dia, sinó que les guies de pràctica clínica ja han d'avaluar-se tenint en compte aquesta experiència. Si nosaltres realment volem que aquest element sigui cabdal, quan Porter parla de què són resultats, i ho diu claríssimament, escolta'm, el resultat és el que tu obtens, no? Partit per als costos. Quan parlem del que obtenim, quin és el valor, que en parlàvem abans, quin és el valor, dintre d'aquest valor ha d'haver-hi l'experiència. Quina és la vivència individualitzada d'aquest pacient, en el moment que és pacient, quina és la vivència del moment i quina és la vivència posterior. Quan ha participat aquesta persona en les seves preses de decisions i com s'ha sentit acompanyat. I això és una feina que s'ha de fer bàsicament, no solament a nivell d'estratègia, que sí, evidentment, si l'estratègia i el dia a dia no van alineats és quan es produeix un trencament, sinó s'ha de fer en el dia a dia amb els professionals. I, per tant, donar eines als professionals de saber fins on s'ha d'acompanyar, fins on la part clínica acompanya i hem d'escoltar, entendre molt bé les necessitats que tenim i com això ho traduïm en un resultat determinat. I jo crec que això és un element que no es treballa de la nit al dia, per això dic que estem una mica a les beceroles, perquè altres sistemes han avançat moltíssim. Possiblement el clínic té una experiència molt més activa i aquí podem aprendre molt, però sí que és veritat que quan tu mires les guies de pràctica clínica, no totes les guies
tenen aquest element com a valoració i com a indicadors. I construir aquests indicadors crec que és important. Jo, per la primera... Moltes gràcies. Bé, jo crec que ja heu introduït moltes coses, no? La governança, la cultura, els valors, l'experiència dels professionals, vull dir, treballar amb els pacients des del punt de vista ja de guies clíniques, no? Bueno, jo tenia moltes preguntes, però no donarà temps. Jo us volia, aprofitant la taula, no?, que és de diversos centres, a mi em preocupa molt l'equitat al sistema sanitari, no?, l'equitat en tots els aspectes, no? A nivell de l'experiència pacient, donat que cada centre, no, com comentava, té la seva, va al seu ritme, no? Com podem fer aquest lideratge compartit entre organitzacions per poder arribar més als professionals, als pacients, realment, que sigui més real, no? tota aquesta estratègia? Acabo i començo. Hi ha diverses coses que es poden fer. No? Un, jo crec que totes les entitats que estan dintre de la xarxa C17 tenen estructures de gestió de pacients o estructures de gestió de ciutadania. Jo crec que aquestes estructures han d'estar ben alineades, ben engranades entre elles. Que aquesta metodologia d'acostar-se als professionals també es faci. Nosaltres fa poc vam fer una formació, justament amb el doctor Escarravill, d'experiència pacient amb més de 196 professionals, en aquest cas del Consorci, i el resultat d'això va ser molt positiu. I a més, pensem que l'experiència del pacient no acaba en el centre. O sigui, al final estem parlant d'una xarxa, per tant, no és quina és la meva experiència i si amb mi has estat bé o estàs malament. És molt efímera l'experiència. O sigui, tots som pacients o ciutadans o clients actius de qualsevol element, ja sigui sanitari o jo no sanitari. Tu pots tenir una molt bona experiència en un moment, en una fase, i acabar sent dolenta perquè et falta informació, perquè no acabes de veure un seguiment, un contínuum assistencial. Per tant, quan parlem de guies clíniques, val la pena mirar-ho amb ambició àmplia. O sigui, quina informació necessitem i hem de donar en cadascun dels eixos o dels centres que aquella persona vagi passant. No? I tenir estratègies compartides. Jo crec que penso que l'estratègia ciutadana, quan parlem d'un ciutadà o parlem d'un pacient, que no es queda en el teu centre solament, sinó que és el sistema sanitari, ja sigui a nivell local en primària, o ja sigui a nivell de complexitat amb altres hospitals de referència, s'han de tenir estratègies conjuntes. S'han de tenir estratègies conjuntes. I les guies s'han de compartir en aquest sentit. Perfecte. Jo, bueno, comparteixo tot el que ha dit la Sara i crec que realment el que hem de fer, si realment volem treballar en xarxa i volem treballar plegats, és definir el projecte, definir el que es vol treballar, identificant aquelles necessitats no cobertes i treballant per aconseguir un valor. Treballant per aconseguir valor, valorant i veient quina és la capacitat d'innovació que tenim com a xarxa, innovació en serveis, innovació tecnològica, quina és aquella capacitat d'adaptació, de flexibilitat, de buscar aquella manera de ser més àgils i més flexibles uns amb els altres, quina és la capacitat que tenim d'absorció, d'informar, de millorar la informació que arriba als pacients, la informació que donen els professionals, la informació que tenen els cuidadors. Per tant, aquesta és una cosa que realment és important que la compartim tots els membres de la xarxa. I l'altra és també a veure quina és la capacitat d'aprenentatge dels centres individuals i d'aprenentatge com a xarxa col·lectiu. Evidentment, haurem d'anar avançant, haurem de fer també assaig-error, haurem de veure aviam com ens funcionen aquests projectes. Som centres molt diferents, som poblacions molt diferents, amb personalitats ja de ciutadania també diferents, i caldrà estar-hi sobre i caldrà analitzar-ho i avaluar-ho. I després, efecte dominó, un cop haguem fet un projecte, doncs un altre fins al final. Claro.
Gràcies, Olga. Jo crec que és un dels problemes fonamentals que té el nostre sistema sanitari i segurament qualsevol sistema sanitari públic d'arreu, i no només l'equitat, sinó la sostenibilitat. I crec que sostenibilitat i equitat han d'anar absolutament agafats de la mà. És molt important realment per al futur. Estem davant d'un sistema públic de salut i, per tant, el ciutadà que viu a l'Eixample ha de tenir el mateix tracte que el ciutadà que viu al Ripollès o que viu a Osona o que viu a qualsevol altra zona. Per tant, aquest és un tema capdalt i, paral·lelament a l'equitat, ha d'anar a la sostenibilitat, perquè si no hi ha sostenibilitat no hi haurà equitat. Per tant, és molt important i a partir d'aquí l'experiència del pacient pot jugar realment un rol. Ja ho ha comentat tant la Sara com la Betty. Jo crec que aquestes xarxes supraterritorials són claus per evitar aquesta inequitat i alhora per ajudar a la sostenibilitat. Estem cada vegada més en un sistema sanitari superespecialitzat. És inviable que tinguem superespecialistes arreu del territori. Per tant, aquests superespecialistes que t'han d'atendre per patologies determinades han d'estar en un determinat centre i s'han de compartir amb els altres centres perquè, si no, realment no hi ha manera. Llavors, jo crec que el tema d'experiència del pacient ha de ser un tema també en el marc de la xarxa, d'aquesta xarxa territorial que portem tant de temps parlant, tant que en aquest cas és la C-17, que és evident que cada institució sanitària ha de tenir la seva estructura, ha de pulsar una mica quina és l'experiència del pacient a les zones determinades, però alhora crec que fer alguna estructura supraterritorial al marc de la C-17 de diferents experiències de pacients per veure precisament aquesta equitat realment crec que pot ajudar precisament a intentar mantindre-la. És evident que des de Vic o des de Granollers o des de Mollet s'ha de palpar quin és el sentir del seu pacient o del seu ciutadà respecte al seu centre, però alhora que hi pugui haver estructures supraterritorials també d'experiència del pacient crec que pot ser positiu precisament per garantir aquesta equitat que crec que com a sistema públic de salut resulta absolutament imprescindible. Molt interessant. Doctor Duran, segurament ens podràs dir alguna cosa de la sostenibilitat. Sí, de la sostenibilitat... Jo no estava parlant, perdona, no estava parlant només de sostenibilitat verda, que també, estava parlant de sostenibilitat econòmica i professional. I la verda també, per suposat, però sobretot de l'altra. Sí, no, de l'altra i de la verda sí que tindré oportunitat de dir, i a més m'agradaria dir perquè és molt important. Però abans, i contestant a la pregunta que fas, Olga... El tema de l'equitat és un tema tremendament rellevant en els contextos de la pràctica com que és la nostra, que és en un sistema sanitari universalista i que constitueix un dret. De la mateixa Constitució de tots els nostres ciutadans tenim aquest debat entre quin és el pressupost, què és allò que ens gastem, què és el que necessita la gent. Garantir l'equitat, que seria la manifestació de la justícia com a principi bioètic fonamental, en el context del sistema de salut, és responsabilitat estricta de qui contracta serveis. En primer lloc. Llavors, això sí que és veritat que ja estaria bé també tenir aquest debat i, per tant, ben segur que també els responsables del propi departament i del CatSalut entenen que de la manera en què jo contracto les institucions i disposo les carteres de serveis, estic manifestant aquell marc d'equitat que poso a cada un dels ciutadans i de les famílies, com deia el doctor Campistol, al Ripollès o a Vic o arreu de Catalunya, que en qualsevol cas seria el que pretendríem. Però dit això, en el marc de les nostres institucions, sí que és veritat que una de les funcions que té una organització, estaríem parlant de la mesogestió, en l'aplicació dels principis bioètics seria sobretot el de l'autonomia i els drets dels pacients. Per això les institucions hem de garantir tot el tema del consentiment informat, la dignitat del pacient, la independència, el respecte en els valors dels pacients. Això és propi d'una institució, igual que l'equitat en la distribució dels seus recursos. Per això, per exemple, i permeten que ho expliqui, nosaltres tenim un comitè d'ètica institucional en el que hi participen pacients. I aquest comitè d'ètica institucional acaba prioritzant també el pla d'inversions. És a dir, sotmetem les inversions del centre perquè si no podria acabar dient, escolti, com que ara estem en el marc del greenwashing, en relació a la sostenibilitat verda, estem en el greenwashing, ara s'ha de posar plaques. Diu, escolti, no sé si això els pacients... És el que toca ara pels pacients, del seu pla d'inversions toca posar plaques o no toca posar... Bueno, doncs està bé aquest debat i això hi ha un comitè d'ètica institucional perquè ho pugui debatre, perquè en definitiva els recursos, per descomptat en el nostre cas, per exemple, que som 100% públics, només treballem pel sistema públic, doncs és bo que se sotmeti en aquest marc en el que també els pacients hi participen. Per tant, això ens sembla que és d'interès.
I l'altre, com deien els companys, i em sembla molt rellevant, els altres dos principis de la bioètica, el de la beneficència i el de no maleficència, estarien absolutament en el marc dels professionals. I aquí sí és necessària una xarxa de treball comú, com s'està fent, com s'està elaborant, precisament perquè aquells protocols que s'utilitzen en un centre tinguin a veure amb els protocols que utilitza un altre. I no posem en desacord, per exemple, temes de... Escolti, el right care, aquí estem estalviant proves i en allà no, o quina és l'adequació. En això, per exemple, els americans, val la pena veure, els estàndards de la Joint Commission treballen en aquest sentit, és a dir, estan molt orientats a què és el que toca des del punt de vista de la beneficència, la no maleficència dels pacients, i crec que aquest és el gran avanç que la C-17 pot fer en el context d'aquest marc bioètic. Sí. Segur, segur. Bé, moltes gràcies a tots. La veritat és que jo seguiria aquí amb el debat, però voldria deixar uns minuts per obrir alguna pregunta al públic. No? Si hi ha alguna persona que vulgui comentar, fer alguna reflexió. El doctor Escarravill, per al·lusions, hauria de dir alguna cosa. No sé si tenim micro. Sí. Això no està al programa, però toca, però toca. Moltes gràcies. Gràcies per les al·lusions. Algú mal pensat podria pensar que aquesta taula és un parany. És que ho era. Jo crec que espontàniament heu tocat un tema, que és el tema de quina manera aquest tema de l'experiència del pacient podem deixar de fragmentar-lo entre les institucions. Jo crec que hi hauria tres elements que podrien ser importants en això. La primera és que quan parlem d'experiència de pacient, a diferència de la tecnologia o del coneixement, no hi ha asimetria. És a dir, l'experiència del pacient és local. I, per tant, no hi ha un que ensenya i els altres que aprenen, sinó que el que fem és compartir el que aprenem tots. I això és un valor afegit, perquè ampliem les circumstàncies en les quals ens trobem. I que si nosaltres discutíssim de l'últim tractament immunològic o de no sé què, hi ha molta asimetria. Però amb aquest no. I jo crec que aquest element s'ha d'aprofitar perquè ens beneficiem a tots, compartir allò que aprenem. El segon element que em sembla que és important amb aquesta perspectiva de C-17 és que toquem un dels punts crítics de les trajectòries dels pacients, que és la navegació a través de diferents institucions. És a dir, quan un pacient no es mou del servei de geriatria de Vic, doncs acaba coneixent el seu sistema, però els pacients que tenen relació amb tots els nostres hospitals tenen contacte amb moltíssims professionals, tenen risc de contradiccions, tenen risc d'informacions parcials, tenen risc d'errors en la programació i això afecta profundament l'experiència del pacient. Per tant, té sentit aquesta visió. Jo crec que hi ha un tercer element que també és molt important i que segurament es valora poc, que és el tema de la confiança dels pacients en tot el sistema que els atenen. Una cosa que és demoledora és que algú de Vic digui sort que vaig anar al clínic i em van curar. I això és terriblement injust. I això no pot ser. Ho parlàvem amb el Ramon, sembla que està per aquí. A Blanes en parlàvem d'això, no? L'Hospital de Blanes. I per tant, treballar l'experiència del pacient plegats, jo crec que hauria de reforçar la confiança. Es pot reforçar de maneres molt senzilles. Jo recordo que fa 5 o 6 anys vam fer un grup focal amb pacients de Granollers, precisament parlant de càncer de pulmó. I clar, i per què no em porten al clínic si m'han operat, m'han salvat la vida, m'han fet tot allò? I va haver un punt que la pacient va dir, però jo ja sé que fan videoconferències els professionals i això em deixa molt tranquil·la. Sí, per tant, aquí el tercer element d'aquests beneficis de treballar tots plegats podria ser aquest element de reforçar la confiança, perquè si no hi ha confiança, totes aquestes històries no funcionaran. Gràcies. Doctor Escarravill, hi ha alguna persona més que vulgui comentar alguna cosa? No? Bé, jo us volia demanar també un dubte que tinc, no? Com impliquem els professionals, no? Perquè des de la governança, des del pla estratègic, doncs a vegades tenim direccions, no? Però a vegades els professionals amb el dia a dia estan tan ocupats, no? amb el seu quefer diari que a vegades doncs, costa, no? Impulsar, motivar, incorporar tota aquesta experiència del pacient. No? Com creieu que podríem motivar més els professionals? Jo crec que és important escoltar-los, perquè els professionals saben molt bé el que volen, saben molt bé el que els pacients necessiten, són els que estan a primera línia,
són els que tenen identificats quines, moltes vegades, quines són aquelles necessitats no cobertes pels pacients, i els hem d'escoltar i els hem de recolzar des de la direcció. I els hem d'escoltar amb una mirada oberta, amb una mirada de, com deia el doctor Escarravill, de que aprenem tots, no? Amb aquesta mirada de què és el que es busca a l'hora d'analitzar aquesta necessitat, el que es busca és una millora assistencial pura i dura, el que es busca és un benestar del pacient, el que es busca és una millora dels cuidadors o dels acompanyants, el que es busca és tot plegat, com enfocar-ho, què representa per la institució en quant a estructura, perquè a vegades són necessaris espais, en quant a temps, perquè a vegades és necessari invertir o temps de professionals, o en quant a suport que has de donar, perquè està clar que l'experiència del pacient requereix unes inversions en alguns moments. Requereix, per exemple, coses tan senzilles com és l'arteràpia, com és la musicoteràpia, com pot ser, vosaltres ho dèieu en una de les sessions, el treball amb animals. Tot això s'ha de planificar, s'ha de pensar, s'han de buscar quins són els millors professionals per donar això, i té un cost, no? Per tant, buscar, parlar amb els professionals, escoltar-los, entendre'ns, acompanyar-los i acompanyar-los en totes les vessants, en la vessant econòmica, en la vessant de suport, en la vessant de motivació, en la vessant de reconeixement. És molt important acompanyar-los bé fins al final amb totes les troballes. No podem pensar que l'experiència del pacient ja està, no? És tan important com aquella troballa científica o aquella troballa d'innovació, perquè totes formen part d'aquesta excel·lència assistencial a la que volem anar. I l'altre és, acompanyem-los també amb la recerca. Acompanyem-los també en aquesta mirada que volem introduir d'experiència del pacient en tots els projectes de recerca. Acompanyem-los també a l'hora de la docència, a l'hora de les classes. Quan tu dones una classe a estudiants i els hi fas la pregunta de quants cops us heu plantejat com és l'experiència del pacient al fer això, i per exemple, jo ho he treballat amb estudiants a l'hora de veure aviam com era l'adherència al tractament dels seus pacients, no ho tenen clar. Potser no els acompanyem prou en aquesta mirada a quina és l'experiència del pacient, no? Per tant, crec que tenim molta feina a fer aquí. S'ha d'organitzar, evidentment, s'ha de planificar també, però des de la direcció crec que... Segur, eh? Bueno, jo us volia donar les gràcies perquè realment jo crec que ha sigut una taula molt enriquidora, han sortit moltes coses, no? I paraules molt importants, no? Acompanyar, escoltar, aprendre, fer xarxa i posar la persona realment al centre i escoltar-la, no? Bueno, jo crec que això és molt rellevant, que per això estem aquí, i res, tancar la taula donant-vos les gràcies per la vostra implicació i per les vostres xerrades. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé. Seguim amb la segona part d'aquesta presentació, i d'alguna manera, abans de començar amb els detalls, perquè al final tot això de l'experiència del pacient anem a base de detalls. Jo crec que el plantejament d'aquesta taula era de tenir una visió una mica més macro,
dir que hem parlat d'hospitals, seria el MESO. Ara fem una mica el macro per dir aquest abordatge de l'experiència del pacient, com ho veuen, per una banda, des del CatSalut, però per una altra banda, com ho veuen els pacients i confrontar aquestes dues visions. Aquí, per tant, parlarem en general, entrarem poc a detalls de malalties concretes o de temes concrets, però jo crec que sí que ajuda a tenir el marc conceptual per definir allà on ens movem. Per fer tot això, tenim a la Xus Labordena, que treballa al Servei Català de la Salut, amb l'Elisenda Serra i la Glòria Gálvez, que també són aquí, i tenim el Jordi Pacheco, que és el president del... Coordinador sí. del Consell de Pacients de Catalunya. Per tant, tenim les dues versions. Això dels càrrecs és un lío, eh? I ahir que ens estan passant cartells. A més, com que ens coneixem de fa temps, és el Jordi, i tampoc he passat quatre vegades, si és... Bueno, disculpes. La qüestió és que l'objectiu era fer aquest doble enfrontament. Per tant, doncs, tenir una presentació... com vulgueu, i després ja us vaig a mi que tenim algun parell de preguntes per veure què és allò que podem fer. Xus, comences tu? Molt bé, moltes gràcies, doctor Escarabell, i el meu agraïment en nom de tot l'equip i de l'Hisenda Serra, la directora de l'àrea de Ciutadania, tot l'equip d'experiència també, que ens haguéssiu convidat a participar en aquesta jornada d'experiència de pacient. Algun de nosaltres estan aquí, en l'equip, la Glòria, i alguns altres estan connectats online. Jo m'agradaria començar doncs, el mateix, no? Algú dels que m'han precedit en la ponència o en el diàleg parlaven, no?, de que es van incorporar en l'any, no sé, 2014, 2012. Bueno, jo em vaig incorporar més tard i venia d'un altre món. I per mi això de l'experiència de pacient, no sé, era com un misteri, perquè jo havia sentit parlar de la satisfacció de client, bueno, pues jo ja ho sabia, no?, que hi havia unitats d'atenció al client en, certs, no?, en certes empreses on jo què sé, podia comprar un cotxe o podia comprar qualsevol utillatge de la casa, etcètera, etcètera, no? I no, estava molt, molt lligat per mi a quines expectatives tenies en aquell producte i que després podies estar més o menys satisfet. Ostres, lo de l'experiència de pacient, no? I a mesura que jo anava avançant i personalment, pues, en aquest coneixement, pues, m'estava obrint un món. I vaig anar d'aquest coneixement d'experiència de clients com la suma de totes les interaccions que té un client amb la seva marca, com podria ser, no?, en marques de cotxes, tenim molts exemples, algo més enllà. I algo més enllà, que és aquesta experiència de pacients, famílies, també persones, ciutadania, concepte comunitari, en el que, a més, mitjançant aquesta experiència, incorporem valor. Valor per als pacients i famílies en aquesta atenció. I què és? Bueno, vale, molt bé, ens conviden i ara heu de parlar de quin és aquest valor que incorporen l'experiència de pacients a la ciutadania. És aquell valor, no?, que identifiquen els pacients i famílies. No fa gaire aquest cap de setmana i, doncs, jo he estat, doncs, passant una experiència de producte de servei, en aquest cas un servei hoteler d'una estrella. S'entén que en un hotel, doncs, t'han de donar de menjar, que estàs bé, confort, que t'han de donar de menjar, que també hi havia unes excursions, etc. Però és que van anar més enllà. Vam tenir una experiència fantàstica de client. Ens van informar, ens van acompanyar, van estar a cada moment sapiguent què necessitaven i ho van adaptar. I a mi em van, jo mateixa, en aquell valor que vas buscant una mica diferencial, el van incorporant. Dius, bé, què podem fer nosaltres per incorporar valor en l'experiència de pacient, entesa l'experiència de pacients, que ja hem parlat de que és la suma de totes les interaccions que se realitzen en el contacte al llarg d'un procés, no? I també trencant les barreres institucionals, no? En l'alta, en el postalta, inclús l'atenció
en el teu domicili, per una organització, per una altra, etcètera, etcètera. Entès aquesta experiència, més enllà de les institucions, de les organitzacions pròpies on han rebut aquesta primera atenció o les que han anat rebent, l'entenem en clau sistema, no? I a mi també, en representació de qui represento, que és el Servei Català de Salut, també em toca parlar en clau sistema. Que llavors visualitzem aquesta experiència de pacient ja des d'una visió més holística, més compartida, més equitativa, més sostenible i participativa, participativa de totes les organitzacions. Però per què? Per a què tot aquest tema d'experiència de pacient? Evidentment, per millorar, no? Per aportar allò que és de valor a pacients i famílies. Com? Pues identificant aquestes necessitats, el seu valor, els seus valors, per comprendre què necessiten. I per tant, els tindrem que mesurar, ja en parlareu en la jornada, persones professionals que en coneixen molt més a fons que jo, dels PREMS, dels PROMS, identificar aquestes necessitats i resultats en salut per millorar, per transformar. I per què ho hem de fer tot això, no? Des d'aquesta visió de sistema? Bueno, doncs per poder mesurar d'una forma homogènia, per poder comparar-nos. Ja estem parlant llavors d'uns PREMS també més enllà de les institucions, sinó en clau sistema. I de tot això, que també ha parlat algú dels que m'han precedit, si ho estem fent per millorar o ho estem fent per transformar, estem parlant d'innovació. I estem parlant d'innovació més enllà de la tecnologia, estem parlant d'una innovació més enllà de productes farmacològics avançats, o del CAR-T, o de la prototeràpia per temes de càncer infantil, estem parlant d'innovació en serveis i una innovació oberta més enllà de la pròpia organització, amb una visió d'ecosistema d'experiència de pacients. I des del Servei Català de la Salut això ens va fer arribar a preguntar-nos que com ho podíem fer això. Pues com ho hem de fer nosaltres? Amb els més experts, com podria ser un hospital clínic, ha anat d'avançada, Sant Joan de Déu, també ara veiem experiències en Vic, Granollers, Mollet, i més enllà, també Hospital per Salut Mar, etc, etc, etc. Ho farem junts. El què? Pues disposar d'un marc harmonitzat, que li diem marc d'experiència de pacient, on tinguem definicions comunes de lo que estem parlant, el que podem mesurar de forma comuna de lo que estem parlant, de lo que estem parlant és també de disposar d'eines de mesura comuns en el que nosaltres ens puguem comparar i poder parlar d'experiències, valga la redundància, en el que podem aprofitar aquelles institucions que d'avançadilla tinguin més experiència que altres i poguéssim aplicar aquelles eines transformadores i de millora. Estem parlant, doncs, d'un marc d'experiència en tot el sistema sanitari públic en el que algun de vosaltres ja participeu, i per suposat el doctor Escarabill, i content des de bon inici. I bé, no me voldria allargar més perquè donarem pas també a les preguntes que ens puguin fer i moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, moltes gràcies, Xus. Jo crec que aquí hi ha idees, tres o quatre idees importants del que has dit que potser les podríem aprofitar com a debat, és a dir, hi ha d'haver una clau de sistema. Això no és un tema individual, sinó que hi ha d'haver una aproximació de sistema. La idea d'aportar valor, la idea de la innovació en la prestació de serveis, que nosaltres insistim molt, que jo crec que això és útil perquè tothom pot innovar, i aquest marc harmonitzat, que serà un motiu de
jo faré una pregunta al públic, no a vosaltres després, per aquest marc. Hi havia l'altre tema de les comparacions, que aquest donaria per debat sobre fins a quin punt ens hem de comparar o fins a quin punt és comparable el que fem. No? Per tant, jo crec que aquest és una mica la regla del joc que ha explicat la Xus des de la perspectiva d'això. I ara voldríem veure que el Jordi ens parlés una mica de com es veu amb ulls de pacient o amb perspectiva de pacient tot aquest tipus de temes. Jordi, tot teu. Sí, moltes gràcies. Sí, començaré una mica explicant què és el Consell Consultiu de Pacients de Catalunya, que és l'espai de participació del Departament de Salut. El Departament de Salut, igual que el CatSalut, és allà la maternitat. No sé quants de vosaltres, excepte els sospitosos habituals, com la Cristina o el Marcos, no, que el veig aquí, heu estat allà a la maternitat. Hi heu estat? Sí? No? La maternitat, jo crec que això és molt, molt gràfic. La maternitat, que és on hi ha unes prenes de decisions estratègiques del Departament de Salut i, per tant, de l'assistència sanitària, és un lloc que està, com diu el nom, no? A la maternitat, que són uns jardins, un antic hospital, i està com emmurallat. No? O sigui que tu, per entrar-hi, doncs has de passar una porta, una mena de muralla que hi ha. Jo crec que és molt gràfic perquè descriu molt bé el que passa, no? Que al final les decisions estratègiques es prenen com molt separades de la realitat del dia a dia. I a més, jo crec que és una queixa que a vegades l'eco arriba, eh? Oh, és que no, prenen decisions sense tenir en compte. Aleshores, el que pretén el Consell Consultiu de Pacients de Catalunya és precisament fer aquest pas, no? O sigui, com l'experiència pacient, que és, al final som tots, som molt diferents, tenim patologies que no tenen res a veure les unes amb les altres, doncs tot això, com ho transformem perquè influeixi en la presa de decisions i que l'experiència pacient sigui tinguda en compte. D'acord? Aquesta és més o menys la idea. Afortunadament, el president és el conseller, i això ens dona molta força. M'has fet conseller de Salut, però no, de moment encara no. Això ens dona molta força en el sentit que hi ha un compromís estratègic, amb escoltar els pacients, i per una banda hi ha una part més bilateral. La part bilateral són les 16 entitats de pacients, aquí la Cristina Montaner n'és membre, no? A CAF té una vocalia, i també vosaltres, sí, que CatSalut també té una altra vocalia. Aleshores, és un espai, no? Els plenaris són molt formals, però és un espai de molta relació bilateral. Però jo diria que el gran valor que té el Consell Consultiu de Pacients són dos. Una, que envia pacients quan ens ho demanen, per exemple, posen comissions farmacèutiques, i això ens planteja un debat que després comentaré sobre el perfil de pacients, no? En què afortunadament s'escolta la veu de l'experiència pacient a l'hora de prendre aquest tipus de decisions, i després un altre tipus de funcionament més horitzontal, en què hi ha el Pacte Nacional de Salut, doncs es crida a les dues, això no ho he dit, hi ha 240 entitats es crida les 240 entitats, venen les que volen venir, i es discuteix, i d'allà es transforma en una sèrie d'aportacions que es posen allà sobre la taula per tal que el sistema ho faci. Això ens porta una mica a uns debats interns, jo no sé si tocaria ara, però en tot cas ho esmento. Per una banda, necessites el pacient expert que estigui capaç de parlar de tu a tu en certs espais. Per altra banda, el que necessites és, jo crec que és un repte pendent, tant del Consell com de les entitats, que no ens hem de posar pedres al fetge, però que un dia ho hem de posar sobre la taula i anar-ho treballant, és el de la pròpia diversitat, no? O sigui, el fet de com, com aquesta... Perquè, clar, vosaltres els clínics encara teniu el pacient al davant, el podeu tocar i veure, no? Però a aquest nivell és totalment abstracte, no? Per tant, com aquestes experiències, que són molt concretes, es transformen en unes recomanacions abstractes, no? Jo crec que aquí l'equip de coordinació, la nostra feina, escoltin, aquí dins, no? Vinguin, aboquin, i nosaltres hem de transformar això en alguna cosa que amb llenguatge burocràtic o amb llenguatge tècnic, doncs pugui ser païble pel sistema perquè li donin resposta.
Què comptem aquí? No sé si vaig molt malament de temps. O... sí que ja... Val, si no, ja m'avisaràs. Val? Ah, doncs jo no m'ho diguis perquè... què comptem? Home, doncs aquí hi ha una peça molt important, que són les entitats de pacients. Són les que fan de pont. Són les que fan de pont. Jo ara només diré que no fa gaire vaig estar parlant amb una entitat de pacients i em va dir, bueno, i què feu i tal? I em diuen, oh, bueno, no creguis tu que estem tot el dia amb això, no? Perquè fem una calçotada, la gent es troba, passem el diumenge i després a l'hora del cafè, diu, parlem del monotema, no? I dic, bueno, espera't, val? Esteu construint un espai segur on la gent es troba amb altres que tenen la mateixa condició i, per tant, el reforça. Dos, home, clar que parleu del monotema, perquè si no la gent s'apuntaria a l'Ateneu o s'apuntaria doncs, a no sé, un club de debat, no? O sigui, estan aquí perquè volen aquesta qüestió. Per tant, aquest cafè, no?, en què tothom en un entorn segur s'expressa, ho entomen i li posen ordre. I al posar-hi ordre i aquestes entitats trobar-se amb altres entitats, doncs això també ens permet posar-hi ordre. I una cosa que queda molt difusa o que podria ser queixes o no ens entenen o no sé què, doncs acabem convertint-ho doncs, en propostes, no? Doncs, no sé, de qualsevol tipus. No? L'humanització, per exemple, no? L'humanització del sistema. Són qüestions que es posen sobre aquí. I això, aquest pont, la fan les entitats. Jo també faria una crida, diguem-ne, a potenciar les entitats de pacients al vostre entorn, perquè encara que no ho sembli, no? Perquè al final cadascú veu el que veu, no? I està en la seva esfera. Però encara que no ho sembli, ostres, sí que fan aquest rol i que cal molt posar-ho sobre la taula. I, bueno, doncs jo crec que és... i l'altra qüestió, que és el que està pendent, jo crec que l'estructuració de l'associacionisme en l'àmbit de salut és per malalties, per raons històriques i per raons funcionals, i perquè al final també cal fer-hi un joc, no?, entre les unitats que presten serveis i les unitats que... els propis pacients. El que diria és que al final som una mica homogenis tots, no? I jo crec que aquí sí que cal un cert esforç per trobar una major diversitat cultural perquè sigui doncs, més representatiu, no? Però dit això, i l'altra qüestió, també posar un... que té a veure amb la calçotada, no? És a dir, una cosa és fer un focus group i una altra és una calçotada. I són coses, jo diria, complementàries. Complementàries, no? Perquè a la calçotada la gent no entra a l'hospital, no se sent observat, no? Mentre que el focus group té un rigor metodològic i el que surt allà, no?, és mirar doncs, que sigui representatiu i mirar que sigui hi ha una certa equitat, etc. Doncs jo diria que hem de veure-ho tot en conjunt, no? I a més, que hauríem d'evitar caure en la temptació, bueno, el que ens passa sempre, no?, a l'administració pública o al sector públic, que som molt, molt burocràtics perquè ens segmentem, no? Aleshores dius, no, aquest és el Consell Consultiu, això doncs, és la unitat d'expertesa de pacient d'un hospital, les entitats doncs, van fent una mica el que poden, per anar una mica a la idea de que jo crec que ens convindria també parlar de sistema, no? O sigui, igual que hi ha el sistema de salut, doncs un subsistema que fos el de participació i que d'alguna forma ens connectés tot i que hi hagués major comunicació. En quin objectiu? Doncs el que deia abans la Xus, al final del que es tracta és que, de crear valor. Perquè l'actuació pública creï valor, val, hi ha una cosa que, sí, òbviament, els recursos, no? Calen més recursos, jo primer en dir-ho, calen més recursos, però mentre no tenim més recursos, tenim els recursos que tenim. No, perquè aquest any ja tenim el pressupost que s'aprova, l'any que ve ho veurem, però aquest any tenim ja el que hi ha, no? Per tant, amb aquests recursos que hi ha a disposició, com els hi traiem el màxim suc, no? I com tenim en compte també que el que tenim al davant no és una peça, no? No és una mà, no és un fetge, no és un cor, sinó que és una persona
i que com combinem aquesta, i és un problema, perquè no és fàcil, aquesta superespecialització que és necessària, perquè al final la gent si entra en el sistema sanitari és perquè no es troba bé i vol sortir viva, diguem-ne, no? Doncs, i per tant, aquesta superespecialització és molt, molt important, amb aquesta visió doncs, més humanista, més global, de que tenim persones al davant. I fins aquí. Molt bé, moltes gràcies. Jo crec que he tret tres idees de tot el que has dit, no? Jo crec que una idea és l'allunyament de la realitat, és a dir, entre el que pren decisions i el que necessita la gent. La segona idea és aquest paraigua de les associacions com a espai segur per poder discutir, que també em sembla interessant. I la tercera, que ja em sortirà la pregunta que tenia preparada, la dels espais de participació, no? Vull dir exactament què vol dir la participació. Per tant, entre les dues presentacions teníem tres o quatre idees que potser valdria la pena discutir. Jo la primera cosa que faria és provocar-vos a l'audiència, que no heu dit res tota l'estona, i la Xus ha parlat del marc d'harmonització, no? I quan aquesta idea de... Què demanaríeu en aquest marc d'harmonització? Això a l'audiència ara, què demanaríeu? Quins elements hauria d'incloure aquest marc d'harmonització? Hi ha algú que pugui aportar algun suggeriment? Aprofiteu que la Xus ho apunta. Totalment. Ningú té algun suggeriment? Sí, sí. Hola, bon dia. El meu nom és Dolors Besa i jo vinc de Barcelona Cuida, que és un programa o un servei de l'Ajuntament de Barcelona que bàsicament el que fem és donar informació, orientació a tots els cuidadors i després tenim una eina que es diu la targeta cuidadora que el que fa és també oferir serveis i recursos i activitats sobretot als cuidadors. Clar, en el fons ens toquem, no?, amb aquesta entitat o aquest organisme de pacients perquè moltes vegades els nostres cuidadors doncs, també ens demanen venir a fer activitats amb les persones que cuiden. I una mica l'objectiu que nosaltres tenim és fer que aquest cuidador estigui acompanyat, fer que aquest cuidador no estigui sol, perquè en el fons s'enfronta també a tenir cura d'una persona que realment potser no té el coneixement a vegades per cuidar-lo, intentem doncs, donar-li, capacitar-lo dintre d'un marc evidentment no, que tampoc és científic, però bueno, aquesta àrea està dintre del Departament de Salut de l'Ajuntament de Barcelona. Bueno, no sé, potser llenço això aquí perquè potser amb aquesta línia de persones, de pacients, igual un dia doncs, podem trobar sinergies, no ho sé, eh? I ho deixo aquí. Gràcies. Sí, gràcies pel comentari, perquè aquest, jo crec que és un error que jo cometo freqüentment de parlar de pacients i quan parlem de malalties i de persones malaltes són pacients i cuidadors, no? Perquè van absolutament vinculats. És una simplificació que ens esforcem per no repetir, però que d'alguna manera és molt difícil desvincular un procés assistencial del cuidador. I després hi ha una segona dimensió, que és la del cuidador que esdevé malalt, no? És a dir, que el fet de tenir cura d'algú pot representar que no tinguis cura de tu mateix i que acabis sent un malalt. I una tercera cosa encara pitjor, que siguis un malalt ocult, és a dir, que no ho sàpiga ni el que ho pateix ni el que l'escolta. Per tant, jo crec que aquest és un bon missatge que hauríem d'esforçar-nos tots, i jo el primer, a corregir aquesta idea de que parlem de pacients, sobretot a l'hospital, perquè la major part de la gent que ve a l'hospital té alguna cosa, però els companys de la primària ens diuen que tracten de persones que van al centre sense tenir l'etiqueta de pacient encara, no? Per tant, jo crec que aquest és un bon missatge per obrir una mica la mirada. Completament, no, i a més, per al·lusions, no? Ja que parlàveu del marc d'experiència, justament el primer que entre tots ens vam preguntar és, parlem de pacients o estem parlant de persones? I per tant, estem parlant de persones i hem d'incorporar pacients, famílies, cuidadors, cuidadors malalts ocults, i persones que no són tampoc encara pacients. Bé, el recollim, només faltaria, i a més moltíssimes gràcies per aquest detall de reflexió.
I sí, també el dir-ho també m'ho he deixat, eh? Consell consultiu és pacients, familiars, cuidadores, cuidadors. I per exemple, en el juny passat es va fer un procés participatiu sobre l'Hospital de Santa Caterina a Girona. I aleshores, una de les coses que va sortir al capdavant era la wifi. No? Clar, ningú havia pensat en això, no? Dius, la wifi, no? Clar, primer, no? Ah, per veure pel·lícules, no? Bueno, també, no? Però clar, la wifi no és la tele. En el sentit que és el que et permet un acompanyament remot de la persona que està allà ingressada amb la gent, doncs, familiars, parelles, fills, filles, no? Que estan, potser estan treballant o potser estan cuidant de criatures. I per tant, en un moment determinat, aquest acompanyament remot hi és, no? Però fixa-t'hi que és sorprenent, perquè dius, no hi pensem, no? No hi pensem per què? Perquè considerem una mica de secundària a vegades, no? El que és jo distingiria entre dues coses. Una és la prestació sanitària clínica concreta, que és una que ha d'estar al centre, està el pacient perquè està allà, no? O sigui, que ha d'estar al centre. Però després tot aquest entorn de, diguem-ne, no sé si ho has dit tu abans, o a la taula anterior, no? Parlàvem de client. A mi no m'agrada gens client, eh? Però, és igual, client, usuari, ciutadà, persona que rep la prestació, que rebre l'experiència és un cop tu entres, no? Tu entres dins, passes per la porta, entres a dins, i des que tu passes per la porta i reps l'assistència, que també s'inclou, passen moltes coses. I aquest passen moltes coses impacta, no? Jo vaig anar fa 3 setmanes, val? Vaig acompanyar la meva mare per un tema d'ulls, un tema de màcula i tal, no? I vam estar ja doncs, 2 hores i mitja i una assistència, no? Diu, no? La reflexió és, ostres, els diners que costa això, no? Ostres, el sistema col·lectivament estem posant molts quartos perquè això funcioni, està millorant, no? La doctora li va dir, no, vostè està millorant perquè era la tercera punxada, dius, no, molt bé, no? Fantàstic, no? Acabem, anem a fer un cafè, diu, què tal? Diu, saps què? Diu, la doctora era molt simpàtica. I dius, com? doncs sí, val? I al final estem en una democràcia i la valoració que fa la ciutadania es construeix d'aquesta manera. I també n'hem de ser conscients. I per tant, doncs, el fet del conjunt, no? De l'experiència, aquesta visió més global, hem de tenir-ho en compte. Perquè si no caiem en el de sempre, no? Hem de ser eficients, no? Caiem en l'eficiència, caiem en pocs recursos, hem de fer molt amb pocs recursos, però tot l'altre també ho hem de tenir en compte. No, ha sortit per aquí un tema polèmic, que era el nom de pacient, però no hi entrarem perquè això ens allargaria molta estona, no? És un tema que està sobre la taula de debat i segurament per falta d'una alternativa millor. Però que qualsevol és un tema. Tu volies dir alguna cosa d'això que comentava el Jordi ara? No. Ah. Joan, l'Olga i la sí, Cristina... Sí, aquí esperàvem... Estem començant a recollir idees per traslladar-li a la Xus d'aquest concepte del marc harmonitzador. Hem tret una bona idea, que és el de pacient i cuidador, que ho hem de posar sobre la taula. L'altra idea, jo crec que important, que és els detalls compten, és a dir, el detall de dir era simpàtic o era amable... compte, el que deies de la wifi a urgències d'aquí de l'hospital fa 6 anys van preguntar què necessitaven els pacients i van dir que necessitaven endolls, amb la qual cosa ja assumien que estarien moltes hores a urgències però com a mínim que poguessin carregar el mòbil, no? Per tant, els detalls jo crec que són elements no menys tenir, perquè són importants. Alguna cosa, què més hi afegiríeu en aquest marc harmonitzat? Esa manera de ejemplo, ¿eh? Paciente del Clinic desde el 83 y me pasó hace unos años que justo no teníamos, o sea, ingreso, no solamente lo usas para el tema de ver pelis y demás, sino que cuando ya te encuentras un poco mejor, puedes trabajar, te traen el portátil y demás.
Y así lo que cuando he acompañado a otras personas, el clinic, gracias a Dios, ya lo tiene hace tiempo, que lo agradecemos, incluso en consultas externas y demás. Yo sí que agradecería que, si es posible, se pusieran en otros hospitales como San Pau, La Pusver, todo esto, porque claro, estamos hablando del clínico en concreto, pero ya que tengo la oportunidad de tenerlos aquí, pues sí que sería una pequeña herramienta, no lo es todo, porque el tema es el tema de la empatía, el médico, el tratamiento, todo esto que estamos discutiendo como pacientes, muchos de ellos crónicos como soy yo, que tengo lupus. Entonces, bueno, simplemente agradecer esto y si es posible, extenderlo a los distintos hospitales, pues fantástico. Jo el que demanaria és l'estandardització, diguem-ne, de la participació dels pacients. El Jordi ha explicat un exemple, que és una entitat de pacients, fa una calçotada i la gent aporta, a l'hora del cafè, aquelles necessitats de cada un d'ells o aquelles experiències, aquelles que en podríem dir microexperiències de cada un. Què fa l'entitat? L'entitat les recull totes i és capaç de poder presentar davant de l'administració quines són les necessitats globals no ateses d'aquests pacients. Per tant, estaríem parlant de diferents estadis, però una entitat sense les aportacions que li fan cada un dels seus associats tampoc no té una visió panoràmica de les necessitats de la malaltia. Però ara posaré un exemple, no? Ara imaginem que el Departament de Salut o l'ICSS fa un nou programa de formació sobre dolor crònic. Molt bé, si el fa només des del punt de vista dels professionals, ens podríem trobar amb que a l'hora d'implementar-ho els pacients diguin això és absolutament insuficient. Llavors, com podem casar les dues parts? Sistemàticament haurien d'haver-hi una revisió de, potser no del pacient micro, però sí de les entitats de pacients que treballen amb dolor crònic. És a dir, si no casem cada vegada que fem un acte, diguem-ne, dins de l'àmbit de salut, si no casem les dues perspectives, anirem sempre coixos. I el que hem de trobar és com sistematitzar-ho perquè no es pugui pujar al PADX, per exemple, una formació sobre dolor crònic si no ha passat no per un pacient amic, sinó per les entitats de pacients que treballen amb dolor crònic. Perfecte. Si vol, també per al·lusions, una miqueta del mar. Per tots dos, Sí, per tots dos. Jordi, ho farem així en comandita. Jo només em parlaria ara per al·lusions a lo del tema del mar d'experiència. Bueno, jo penso que m'ha agradat molt la teva exposició, Cristina. No repetiré la frase, però la repeteixo. Per als pacients amb els pacients, o per a les persones amb les persones, o per a les famílies amb les famílies. Des del minut 1, el Consell Consultiu de Pacients està involucrat en el marc d'experiència, però no tan sols això, estem llançant també enquestes a pacients perquè ens aportin idees. El que esteu fent ara, pacients, famílies, ciutadans, que ens han aportat també des de les entitats, etc., i també d'altres pacients que coneixíem. Però també volia parlar, i n'hi ha un tema que has assenyalat molt bé, Cristina, i és en aquesta idea de que experiència de pacients és, no?, algo holístic, que incorpora el procés en la seva totalitat, que no és tan sols el quan entren i quan t'atenen i te donen a l'alta, sinó que és el continuum assistencial. Incorporo idees que jo diria que les ha comentat la Sara Manjón, amb el tema d'incorporar-lo en les guies de pràctica clínica, el tema d'experiència de pacient. Sí, sí i sí. I aquí ho tenim apuntat, perquè és molt bona aportació i són uns temes que, bueno, que estan sortint, però com estem creant la cultura, i la cultura comença, ja us vaig dir, des de mi mateixa fins a tots els que estem formant part d'aquest ecosistema, doncs hem d'incorporar aquests temes. Va parlar de protocols,
etcètera, etcètera, etcètera. Això és com el que comença a caminar. En part, estem en beceroles, tot i que a vegades creiem que no, que estem avançadíssims. No, no estem avançats. Perquè mentre no tinguem aquesta versió integradora, harmonitzada, etcètera, etcètera, i saltem els nichos més experts, com pot ser, evidentment, un hospital clínic, no haurem incorporat realment el concepte d'experiència de pacient en tot el procés i en el tema, jo diria, holístic, sanitari, social i del nostre dia a dia de ciutadans, pacients i famílies. Per tant, queda apuntat. Sí. No, complemento. Continuo on no has deixat tu, que això abans ho he deixat. És que hi ha un tema fonamental, que són les condicions de salut. Són socials, bàsicament. D'acord? I, per tant, es poden... O sigui, per una banda, doncs, hi ha tota la qüestió de, no estrictament de l'atenció sanitària, sinó de salut pública, no? Que hi ha tota una política pública i, per tant, això també he de tenir en compte. Però, per altra banda, vol dir que des de l'experiència pacient no es pot quedar només en l'àmbit del Departament de Salut, sinó que ha d'anar més enllà, de fet, la composició, val? del Consell Consultiu de Pacients, la part administrativa, i també agafar altres departaments, perquè hi ha d'haver, òbviament, tot el tema de la política mediambiental, no? Tot el tema de la integració social i sanitària va en aquest sentit també, no? Però no només de la integració de serveis, sinó també de com les polítiques socials acaben influint en la salut dels pacients, etc. I per tant aquesta visió holística, és a dir, jo, o sigui, sí que, òbviament, no? Ha d'haver, dins l'atenció sanitària, doncs, ha d'haver una sèrie d'actuacions transformatives, etc. Però jo no voldria carregar excessivament en aquest sentit, no? Perquè jo crec que és... altres qüestions, sobretot, tenir-les en compte, que si no, no les tenim en compte. Que abans ho deia, no? De tot el que és com és un equipament o com s'està utilitzant polítiques públiques o a vegades hàbits. No sé, per exemple, el cas aquest del, no? Aquest hàbit de si estem junts, doncs no portar perfum, etcètera, no? Que pot sorprendre, no? Però, ostres, però és veritat. Hi ha gent que està en aquestes condicions, no? I, per tant, a nivell normal no m'agrada la paraula, a nivell del funcionament habitual de la societat, hi ha moltes qüestions que s'han d'integrar precisament per acabar, o sigui, per evitar pressionar més el nivell assistencial, no? I que treure pressió. Sí, jo a partir del que ha comentat la Cristina sobre el protocol aquest del dolor i qui el valida, i estic d'acord, no? Que no és un problema individual, sinó que hi ha d'haver un problema. Aquí potser també ens portaria, de la mateixa manera que abans dèiem, el pacient i el cuidador, que ens n'oblidem, potser el pecat original és de fer participar els pacients des de l'inici. És a dir, no al final del recorregut. No al final també, vull dir que sí, ho han de fer. Però potser un dels reptes que tenim, que potser es pot incloure en aquest marc, la participació és important, però sobretot des de l'inici. No ens trobem massa vegades que per moltes raons, perquè hi ha pressa, perquè, hosti, no hi havia pensat, perquè no sé què, anem a explicar pacients, no? I els hi ensenyem una unitat d'hospitalització que acabem de fer, que està a punt d'inaugurar, però que no han participat en el disseny. I això és un canvi de mentalitat important, que segurament en aquest marc d'harmonització, des del punt de vista CatSalut o departament, més que temes concrets, jo crec que el marc conceptual és important, i aquesta idea de rematxar des de l'inici, jo crec que segurament resoldria en part aquest dèficit que apuntaves tu, Cristina, que tens raó, dius, ens trobem amb això que no ho han vist dos pacients, no, hi han participat des de l'inici. Aquest seria un tema, jo crec que interessant. En el tema aquest del marc d'harmonització, ha sortit una paraula que jo he posat molts interrogants aquí al paper, que és la de comparar-nos, no? És a dir, que hem de quantificar les coses i que ens hem de comparar els uns amb els altres, amb tot, quan parlem de l'experiència del pacient. Això és una pregunta per tothom,
Potser la primera, que es pot resoldre molt fàcilment. S'entén molt fàcil. És un pintor quan fa un quadre. Un pintor quan fa un quadre, primer fa l'esbós. Quan està fet l'esbós, tu li pots dir, escolta'm, perquè no canvies, no? I esborra i canvia l'esbós. És fàcil, no? Quan ja l'ha acabat de pintar, diguem-ne, no? I tot... si no t'agrada, no? O sigui, l'home aquest, o la dona, no? Està carburant. Tot té... No, perquè aquesta línia, no? El punt d'horitzó, el color... Ja ho té acabat. És que... Però no és perquè ho hagi fet i ja dius, quina murga tornarà a començar, no? Si és que ho ha anat conceptualitzant i racionalitzant i fent un esforç intel·lectual en allò. I aleshores ara no li pots venir i dir, ara m'ho canvia, no? I jo crec que és clau. O sigui, la participació ha de ser a l'inici, al minut zero, quan encara dius, ostres, jo no havia pensat, no? Amb tal element jo no havia pensat. Doncs ara és quan el puc incorporar. Crec que encara hi hauria un altre pas més, qui genera l'assassinat, no? És a dir, que la majoria de les vegades la generem els professionals, però podria ser raonable que un projecte el generés uns pacients, o un grup de pacients, o una associació, o qui fos, que llavors s'hi afegeixen professionals des de l'inici, no? Vull dir que aquest seria un altre exemple. Però això és un error que, bueno, estem parlant de coses que no fem bé, que hem de millorar, no? I que hi ha alguna cosa... Aquí seria una línia important a treballar, no? Clar, perquè llavors ens recordem... Discutir l'esbós, no? Ai, la participació. Clar. Quan ja està tot... Que sí, que sí. No és un problema de mala fe, és un problema d'hàbits, no? És a dir, mals hàbits adquirits, vull dir, no? Totalment. I amb això estem aprenent, perquè no en tenim molts projectes que tinguem l'experiència d'haver treballat des de l'inici. Tenim algun? Per tant, això vol dir que ens hem adonat. Ens hem adonat des del sistema sanitari, des de l'administració, en què hem d'anar cap aquí i, per tant, en algun hem començat. I vaig tenir l'oportunitat justament d'explicar-lo aquí, que va ser el nou model de rehabilitació, explicat com van participar en el codisseny pacients, familiars, també professionals. I la veritat és que et quedes paradíssim. D'allò que no has pensat, ens hi fan pensar. Veritablement. A vegades són coses petites, però de gran impacte. I a vegades són coses grans que ni tan sols les havíem vist passar i que són fàcils. Llavors, l'altre tema és un tema delicat, per dir-ho d'alguna manera, doctor Escarabell, lo de la comparança. Lo de la comparança, jo continuo dient que és molt complicat. Jo no compararé, ara ens anem a les truites, jo no compararé la truita de patates que me la fa el cuiner Berasategui amb el cuiner, no sé, ara ja no sé noms de cuiners, el Zac ja pobrecito no està. Però bé, no, perquè també està algo que es diu art, l'art. L'arte de les coses. També està, en l'experiència de pacient, està l'arte de les coses, l'art de com tractem, etc. Però sí que hi ha coses que les podem comparar. Llavors, potser no hem de comparar tots les coses, però sí que hem de trobar algunes que les evidències científiques i el mètode ens ajudin a fer-les comparades. Per què? Perquè hi ha un tema que també ha sortit, i és el tema de l'equitat i el tema de la sostenibilitat. I per ser equitatius i sostenibles, algunes de les coses, amb metodologia robusta i també participativa i que la poguessin compartir, algunes, si em permet, doctor Escarabell, algunes s'han de poder comparar. No, si pobra de mi, jo no pinto res. L'únic és que provoco. És un debat molt llarg i que és molt interessant perquè estem parlant des del punt de vista del sistema de salut. Llavors, aquest és un debat de calat. Perquè pots estar malament en una cosa, però millor en una altra, i el resultat final pot ser bo. És a dir, que... Però això és un debat. Estem apuntant coses que hauria de tenir aquest marc de referència.
Jo anava a la pregunta que feies, anava a contestar amb una altra pregunta, però que una mica ja la respost la Xus, no? Comparar-nos afavorirà l'equitat no només en la part assistencial, sinó també en l'experiència del pacient? És a dir, si ens comparem, podem fer que aflori aquesta equitat entre diferents institucions, tal com explicaven aquí en alguna intervenció, això que es fa en el clínic que es faci també a Sant Pau, si us plau, i que es faci també, si pot ser, a un hospital petitó, però que es faci a tot arreu. Si ens comparem, igual afavoreix aquesta equitat, o no? Bueno, ara puc contestar amb una pregunta? Home, això ja... No, estic d'acord amb el tema aquest de l'equitat, em sembla molt bé, però el quid de la qüestió és què influeix més en l'equitat, els condicionants socials de la salut o un indicador que tu facis una cosa o no. És a dir, penseu que hi ha una cosa molt bèstia, que és hi ha 5 parades de metro a Barcelona, són 5 anys menys d'esperança de vida. És a dir, la gent que neix a les Corts té una esperança de vida de 83 anys i si neixes a Drassana, 5 menys. Això són dades de l'Ajuntament de Barcelona. I que això és objectiu, eh? Però et parlo d'equitat en experiència de pacient, no en atenció, en experiència de pacient. Mm. Bueno, aquest és un tema que llarg, el meu pare és dir, comparar-te sí, però fixa't en tu mateix. Una cosa que és on estem situats mentalment, no? Si estem situats mentalment amb l'eficiència, amb paràmetres, no? Objectius i tal, ens porta aquí, no? Comparem i... Clar, comparar és molt... Segurament, no? Però a mi m'agradaria més parlar de compartir. Jo sé que ara potser... Mira, no? Compartir, o sigui, ens hem de comunicar. Segur que el que fa el clínic i la Vall d'Hebron i el que fem al Consell Consultiu ha d'haver alguns mecanismes de comunicació, de posar en comú i de generar intel·ligència col·lectiva, no? Perquè potser aquí ho fan molt bé, però a Vall d'Hebron fan una cosa diferent, que també ho fan molt bé, i amb aquests tres països és el que millora, no? Ara, quin és el gran drama, no? El gran drama és que tot això suposo que ho has d'objectivitzar d'alguna forma, no? Però aquí potser davant d'aquest debat, que és llarg, potser sí que hi hauria una obligació original, que és comparar-te amb tu mateix. A part de la discussió que si em comparo amb una o altra, el comparar-te amb tu mateix sí que tens obligació de fer-ho. Perquè a vegades comparar centres amb dades aparentment molt objectives, si no tens tot el context t'equivoques. Quan jo estava a l'ICS vam comparar la mortalitat per insuficiència cardíaca amb gent gran i vam veure que en els hospitals de l'ICS 20%, 19%, Vall d'Hebron 5%. Ningú explicava que, us en recordeu de la Rotonda, allà a l'Avinguda del Tibidabo? Era un centre que acollia pacients amb malalties cròniques procedents de la Vall d'Hebron i acollia pacients amb insuficiència cardíaca avançada, que s'acabaven morint en aquell centre. Per tant, no es morien a la Vall d'Hebron. Els indicadors són fonamentals, és absolutament imprescindible, però has d'entendre el context amb el qual els apliques, perquè si jo no t'explico el de la Rotonda... I explico una cosa que és del paleolític inferior, vull dir que ara ja no sé què passa. No sé què n'hi ha allí, en la Rotonda. Però era un element que va ser... Home, la Rotonda va ser un punt d'aprenentatge i de mestratge molt important. El doctor Vilardell era el que liderava allò i realment vam aprendre moltes coses de malalties cròniques i de tal. Però, esclar, quan miraves les xifres brutes, deies, hosti, hospitals de risc 20%, 20%, 5%. Però era així, però, clar... Havies d'explicar tot el context. I, per tant, hauríem aquest... Ara, això, com veieu, és una taula típica, perquè això del moderador fa una mica el que li sembla. Sí, però bueno... Forma part. Jo volia afegir, quan la Xus ha dit allò de l'art, que això no ho pots valorar, jo no estic d'acord. O sigui, justament és l'art, és el que hem d'objectivitzar per poder-lo comparar i per a partir d'aquí millorar o veure cap a on hem d'anar, però juntament amb l'experiència del pacient, amb el que espera el pacient i amb el que deia el Joan, hem de contextualitzar tot, o sigui, no comparar només dades, o sigui, no comparar la nota que el pacient li ha posat a aquest artista, en aquest cas, sinó que hem de mirar per què l'ha valorat, per què considera que té aquest art i per què no, per llavors... intentar crear dades
i números que siguin comparables entre si. O sigui, no podem comparar amb el número de morts, en aquest cas, com deies, perquè hi havia molts que se n'anaven, però sí que això podem, aquesta experiència, donar-li un número i començar a comparar per veure el que és comparable i el que no. O sigui, que crec que aquí hi ha tres coses, que és fer objectivable aquesta informació que ens està donant el pacient per poder així comparar i escalar, perquè al final tothom hem de tenir aquest accés, no? a una experiència bona. O sigui, no dic que sigui equitat, però una bona experiència, i per millorar-la al final haurem d'aprendre, no? dels altres. I si només fem... No sé, s'ha quedat sense... Ah, no. No. Vale, sí. Que no. I si només fem compartir, com deia el Jordi, per mi compartir són experiències individuals. Si no poses uns resultats darrere, estarem compartint opinions i normalment, quasi sempre, compartim les millors experiències, no les dolentes. I per mi és del que s'aprèn és de lo dolent i no de lo bo. I quan ens ajuntem per compartir, generalment acabem compartint el bo. Alguna vegada fem excepcions, sí. Eh? Exacte. Bé, bueno, aquest és el repte que tenim, eh? Que com molt bé sap fer el doctor Escarabill, que li encanta entrar en la polèmica i provocar-nos a tots, a vosaltres i a nosaltres. És això. Hem de trobar la manera, ja no vull dir ni de comparar, però sí, d'establir quins serien els millors mecanismes i eines per fer l'experiència de pacient equitativa en tot el sistema sanitari públic. Jo em quedaria aquí. I aquí sí que hem de posar tota la, no, aquesta saviesa dels que ja han treballat, dels que no han treballat però que tenen idees, i per això vull dir, aquí també hem d'aplicar tècniques, aquestes tècniques, no, que ara estan tan de moda, que van venir de la mà dels enginyers, que saben fer tan bé dissenyar una làmpara, amb aquestes idees aportades per tothom i aplicar-les a la innovació, doncs també les tindrem que incorporar al que volem que sigui l'experiència de pacient perquè sigui equitativa a tots, també aquest art i aquests valors que hem de fer. I parlant de compartir, parlant de cultura, crec just que ens podries parlar del mapa de com a gerent de gestió ciutadana, si el que rebeu són suggeriments, queixes o consultes. Aquesta seria la primera. I la segona, si la fan els pacients ciutadans o els pacients o els ciutadans familiars o els metges, sanitaris, etc. Vull dir que això també és una... Per saber què hem de corregir, cap a on hem d'anar, és interessant veure el punt de partida, perquè no és el mateix que rebem queixes a que rebem suggeriments, que és el que estem parlant de compartir. I no és el mateix que els sanitaris doncs, es dirigeixin, ara que parlem de l'organització CatSalut o el departament doncs, dins de l'experiència de pacient, qui fa aquestes propostes. Si ens pots donar una pista sobre això. Sí, molt breu. Seré molt breu. I ara diria, m'encanta aquesta pregunta. Però no ho diré, però sí, clar que m'agrada. M'agrada molt perquè acabes de donar a... en un tema molt important i molt rellevant que també vam identificar i que teníem i encara tindrem un problema. I és que no existeix tampoc un model harmonitzat d'atenció ciutadana en el sistema sanitari públic. O sigui, estem parlant del marc d'experiència, però és que tampoc en tenim d'això. Llavors, te podria dir, mira, és que tenim moltes queixes de quin tipus i de on arriben en l'hospital X, i després te diré, però és que aquell hospital ho fa bé, perquè té l'oportunitat de millorar. I aquell altre hospital ni té queixes, ni té res, aquell hospital no ho fa bé. Hospital, centre, etc. Llavors, sí, estem analitzant amb una visió també global de la qualitat el poder entre tots, de forma compartida, definir un model d'atenció ciutadana harmonitzada en el que un dels eixos que té és l'opinió ciutadana, l'opinió ciutadana en tot el que estàs dient,
i poder ser molt amatents en la millora, perquè això és el que volem fer. Ser amatents en la millora. No sapiguer que tenim 100 queixes al mes en el clínic i de tal tipus, 200 i no sé què. No. Que ens alertin en positiu en les sugerències i també en positiu en les queixes, perquè les queixes ben analitzades i sapiguent que és un procés, un projecte compartit entre tots, ens dona molt a la millora. Llavors, sí que podríem fer aquest mapa quan tinguem el model d'atenció ciutadana, perquè ara el mapa que tenim és erroni. És erroni perquè n'hi ha aquí... Al no haver-hi una harmonització en el model d'atenció ciutadana, on són molt impulsors en fer moltes queixes, suggeriments, i és molt bo, és a dir, tenir una opinió del ciutadà crítica en les nostres institucions locals, siguin del govern local o siguin d'atenció sanitària, però el que hem d'aconseguir és que això sigui tot i llavors podrem fer un mapa més efectiu. Quedaríem sorpresos del que està passant a Catalunya, en el sentit diu, aquest és el top 10 de les queixes, però si és el que millor ho fa, i saps, i hem fet una cosa molt curiosa, spoiler, fet una molt curiosa, hem creuat algun prems amb queixes del mateix centre, sorprenent. Sí, i hem d'anar per aquí, també. Moltes gràcies. A mi m'agrada, perquè veig que això de comparar és complicat. Resulta que els que ho fan bé i recullen bé totes les reclamacions surten malparats. I els que no recullen res, jo en un altre hospital que vaig treballar, el model era el model Àngels, que era quan venia una queixa. Vostè vol posar una queixa? Amb l'esforç que fa tot això. Vostè creu que hi ha dret? Pues no, sí, encara ho tenim d'això. Bromes a part, amb el tema de les queixes només un apunt molt ràpid. Jo crec que també valdria la pena, de cara als professionals, recollir els agraïments. En el sentit que quan nosaltres deixem preguntes obertes a les enquestes, d'aquestes preguntes, un terç de la gent escriu a la pregunta oberta. I un terç del que escriu a la pregunta oberta és un agraïment. Que això també s'ha de transmetre, perquè si no, quan parlem de queixes i de reclamacions i tot això, parlem del dit avui, no? I que és un element que em sembla que s'ha de ser franc. Tenim pocs, però en tenim. I explicar-ho tot. Nosaltres, a les enquestes obertes, sempre, sistemàticament, a la pregunta oberta surten agraïments, sempre. I els quantifiquem, per poder-ho dir, no? Hi havia una pregunta allà darrere. Sí. Incidint en el tema de la comparació, evidentment, comparar no és un repte fàcil. Perquè, clar, cal depurar les dades, cada centre té les seves peculiaritats, la seva idiosincràsia. Però, si més no, crec que l'exercici de comparar és bo per fer aflorar el que són bones pràctiques, per fer aflorar també errors. És a dir, poder el camí que s'ha començat no és el bo i de savis és rectificar, no? Llavors, l'exercici de comparar, jo crec que la grandesa de comparar és evidenciar, fer aflorar bones pràctiques i que la resta de centres i institucions puguin adoptar-les. I si algú, per un camí que ha après, no ha portat a bon port, que en altres llocs aprendre d'aquests errors. I anant-me'n una mica del tema de comparació, un tema que heu tret és el tema del pacient expert. És a dir, quan voleu, com es fa la tria del pacient que participa. Clar, el pacient expert et situa al mateix nivell, però pots ser expert una mica de diversitat. Llavors, clar, jo crec que és cabdal el donar eines d'informació per garantir aquesta diversitat i no centrar-nos només en la figura del pacient expert. Gràcies. Sí. Sí, sí. Pacient expert, jo crec que és una expressió, a vegades ha de ser un pacient molt expert per poder introduir l'experiència de pacient. Jo crec que ara si féssim un mapa, diguem, mira, però aquest espai realment cal. L'altre és per sota, i després hi ha un entremig, per sota seria la capacitat de poder... És a dir, que el pacient és expert en la seva experiència.
no té per què ser un expert en el sistema de salut, ni ser ni menys en medicina i, o infermeria, o sigui, encara menys, no? Per tant, ha d'haver una capacitat, jo crec que aquí sí que ha d'haver a mig termini algun tipus d'enllaç, no? Entre el que és la participació en els centres sanitaris la participació més gran, per exemple, en un consell de consultiu de pacients. No? Cal trobar aquesta via. I després hi ha una altra, no? que seria un entremig, que aquí té a veure, aquí té relació a l'Escola de Salut. No? La Secretaria d'Atenció Sanitària i Participació ha creat l'Escola de Salut. Jo penso, al meu entendre, que és així, una de les seves missions ha de ser la de capacitació de les persones que volen dur una representativitat. Perquè, torno a dir, una cosa és, aquí on som al clínic, no? Agafar pacients i dir, escolti, vostè... No? I és una cosa gairebé física, perquè els pots tocar, diguem-ne, no? O són aquí, els pots venir aquí. I una altra cosa, això és com ho transformes, perquè després han de prendre decisions, no? Hi ha pressupostos, hi ha inversions, hi ha protocols, hi ha... Clar, i tot això és molt abstracte, perquè és la forma de funcionar de l'administració pública, no? És abstracte, no? Per tant, necessita una certa capacitació en aquest estadi, no? Jo estic d'acord, Per tant, aquesta obertura... Perquè a vegades el que ens passa és que utilitzem la mateixa paraula per diverses coses. I quan parlem, jo puc estar parlant d'una cosa i tu d'una altra i no ens acabem d'entendre perquè, en realitat, la vida és més diversa que el nostre vocabulari, no? I és el que ens passa, però sí. Això jo crec que ara estem arribant al final, però això provoca ràpidament. Ha de decidir qui no té responsabilitats? No, ha de decidir qui té la responsabilitat. Vale, per això. Perquè quan parlem de decisions i de participació en les decisions, també hauríem de clarificar qui té la responsabilitat i qui no, no? Sí, hi ha una cosa que es diu retiment de comptes, i això és important. Això sí. No? O sigui, jo crec que el pacte, diguem-ne, és... Vostè participa, però és una participació consultiva. No? Ah, no s'hauria de res. No. O sigui, nosaltres hem de vetllar perquè aquest resultat entri en el sistema. Jo crec que el Consell Consultiu, per exemple, fem la coordinació, una part important de la nostra feina és aquesta, no? És a dir, escolta'm, CatSalut, mira, bé que ens ha vingut, pataplam, no? Sí, ens passen encàrrecs. I està molt bé, això. Sí. Va bé. No? I aleshores, bueno, això ja ho deia... ho han de digerir, perquè totes les dinàmiques, pressions, etcètera, al final, la política i no la no política, la política de la gestió és un joc de moltes pressions, amb moltes coses sobre la taula, i per tant doncs, no podem fer que sigui decisiu. Ara, sí que hem de reclamar, no? Quan ha passat un temps, escolta'm, d'allò que n'heu fet, no? I això és el retiment de comptes, doncs mira, ho hem incorporat aquí, o ho estem estudiant, o estem pensant, o ja ho mirarem, i nosaltres poder-ho transmetre a qui ha participat. No? Jo crec que és una mica aquest joc del retiment de comptes el que... I que segurament en aquesta segona, última fase és on fallem molt, també. Bé, això és un problema general de la participació ciutadana. Quan mires literatura sobre la participació, tothom se'n queixa. No? El punt feble és el retiment de comptes. Hem de pensar-hi una mica com millorar-ho. Perquè, a més, quan fas rendiment de comptes, en aquesta sala ho hem fet amb els en psiquiatria, per exemple, que els van explicar els resultats dels assajos clínics en els quals havien participat. És un èxit brutal quan fas aquest rendiment de comptes. No? I vostè ha participat, va fer uns assajos, no sé què, la sala plena, i vull dir que tot dona fruits, no? El completar el cicle. Sí. Jo quan vaig engegar amb el tema de participació, ja fa bastant de temps, una de les primeres coses que vaig estudiar és un consell de participació determinat i em vaig trobar que els participants deien no serveix per res, ens criden, parlem, es fan actes, però no serveix per res. I, bueno. I aleshores, quan parlaves amb la gent que estava en la gestió, et deia, com que no? Però si tot això que ens arriba, diu, nosaltres tenim uns debats interns brutals perquè cadascú té la seva visió i l'argumentació reforça molt amb el que ve d'aquest consell. Clar, i quedava amb una caixa negra. I aleshores no s'explicava, no? També s'ha de dir que és complicat, perquè no és... O sigui,
Es tenia una idea de, del rei, no? És a dir, de dir, jo decideixo, no? I ja està. Però en realitat no és així. O sigui, quan es prenen les decisions, intervenen moltíssima gent, no? Seuries jurídiques, el d'aquí, el d'allà, si és una llei, ja no cal dir-ho. I es perd una mica el fil, no? I aquest és un problema metodològic que tenim, no? Hem obert una... Jo crec que és una caixa que hem de treballar, sí, sí. Que és extraordinàriament. Última pregunta, Glòria. No era una pregunta, era aprofundir una mica més en el tema dels agraïments, de la importància que no li estem donant als agraïments, perquè si les reclamacions ens serveix per fer accions de millora, els agraïments ens ha de servir per potenciar totes aquelles accions que ja són bones. I no sé si aquí, i ja com que estem al final de la jornada, podríem lligar-lo una altra vegada amb el tema de la comparació. Doncs si uns o alguns fan coses que mereixen agraïments, igual ens podem comparar per poder fer coses que també mereixin agraïments. Bueno, tenim dos o tres temes oberts. Jo crec que per la setmana de l'any que ve el tema de les comparacions jo crec que donarà joc per batallar. I el tema de la participació donarà. Escolta, abans de tancar, ens doneu un missatge per emportar-nos a casa? Una cosa, què podeu fer o podem fer demà al matí? Bueno, demà tenim l'assemblea del Consell Consultiu de Pacients, i per tant, els que esteu aquí, no? Podeu venir a l'assemblea, estaria bé. I jo diria, per la resta, el que podeu fer és veure que al davant, bueno, això és una mica tòpic, però és veure que al davant hi ha persones, i una persona no és un individu, una persona és tot el seu context, i per tant, doncs, que ja sabem, no?, que es fa aquest esforç de veure qui està al davant, però continuant en aquest àmbit, no? O sigui, en aquest sentit. És per els... Si el missatge és per qui està escoltant ara, la jornada, per qui ens escolta, és que seguiu així. Canya el mico. I aixecar la mà i avisar de tots aquests temes. Avui han sortit tantes coses interessants, jo no he parat de prendre nota, la veritat, i us ho dic d'acord, que no ens hem de deixar res en el tinter i que vosaltres, des dels diferents rols, ciutadans, pacients, professionals, experts, menys experts o novates com jo, quan vaig començar, ens feu ampliar la mirada en aquelles coses que tenim una mica d'ombra i no les havíem vist, perquè nosaltres ens hem de comprometre a tenir-les en compte i rendir comptes, també, que rendirem comptes d'aquest marc d'experiència, també rendirem comptes d'allò que estem prenent nota i incorporant. Per tant, que ens feu d'alerta en el vostre dia a dia i en les oportunitats que ens ofereix, en aquest cas, el doctor Escarabell i l'organització, per despertar-nos alguns elements que no havien tingut en compte o no suficientment. Molt bé, jo us vull agrair la vostra presència. Només voldria comentar un petit detall del que ha passat. Fa exactament una hora i 10 minuts que estem parlant i m'han agradat molt els vostres PowerPoints. És possible fer debats creatius sense PowerPoint. Això també és una bona notícia, no? Sí, jo almenys m'ho he passat bé, no sé si vosaltres, però vull dir que no hem hagut de suportar un PowerPoint. No, en absolut. Molt bé, doncs gràcies per la vostra participació.